Benvingudes i benvinguts sigueu al debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que tota aquesta campanya electoral ens hem ampliat a fons per saber totes les propostes dels candidats i que portem des del dia 11 de maig portant-vos tota la campanya electoral. Seguiu-me perquè tindrem més detalls d'aquest debat a Ràdio Ciutat de Tarragona. Us oferim un debat diferent i innovador per donar resposta a la campanya electoral més decisiva a Tarragona. Barregem joventut i veterania aquí a l'emissora per donar el millor de nosaltres mateixos aquí, a Ràdio Ciutat de Tarragona. A més, ens arrisquem a ensenyar-vos les noves instal·lacions de Quimeres Group, l'empresa editora de Ràdio Ciutat de Tarragona, la nostra casa i també la vostra, la de tots els que ens seguiu en els vostres dispositius, on i quan vulgueu. Però els protagonistes sou vosaltres, qui ens seguiu. Ara arriben totes les propostes de tots els protagonistes, però nosaltres us ensenyem la nostra nova casa. Ens seguiu? El 28 de maig, Tarragona decideix. El debat més singular de la campanya. Una fórmula innovadora de debat amb golfes i el Bon Dia Tarragona. Amb Laura Rovira i Ricard Lahoz. Més singular d'aquestes eleccions municipals de Tarragona. Avui viurem un debat polític innovador on esperem que de veritat gaudiu d'un debat i entendeu allò que les formacions polítiques ens venen a explicar. Jo crec, Ricard, que ho tenim tot a punt. Crec que sí, Laura. Benvinguts i benvingudes. Arrenca un debat especial en aquest espai nou d'aquesta casa, unes instal·lacions encara en obres que seran la futura seu de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui obrim aquest espai per primera vegada i ho fem per un motiu, per un programa ben especial, un debat amb candidats i candidates a l'alcaldia de Tarragona davant d'unes eleccions molt importants pel futur de la ciutat. Aquest debat és una suma de joventut i experiència, una suma dels dos estils dels programes, del que representa la Laura amb el Golfes o del que represento jo mateix amb el Bon Dia Tarragona. El programa girarà a l'entorn bàsicament de dos blocs, però amb preguntes concretes. Els blocs temàtics són POUM, urbanisme i mobilitat d'una banda i neteja i espai públic de l'altra. Però com dèiem, a diferències d'altres debats, en aquest formularem preguntes molt concretes. Exacte, l'objectiu és que siguin respostes curtes, clares i concises. I si no són així, ni jo ni tampoc el Ricard tindrem problema en avisar-vos i em diu que talleu el rotllo. Fa 48 hores fèiem el sorteig de les primeres intervencions de cada candidat en els dos blocs temàtics, en una reunió en què hi havia precisament representants de tots els partits polítics. Abans de començar, cal dir que la candidatura de la CUP ha declinat la nostra invitació a participar en el debat. Dit això, presentem ja els candidats i ho fem en ordre al nombre de vots que van assolir en les diferents formacions polítiques en les eleccions de fa 4 anys, el 2019. Així que comencem. Rubén Viñuales, candidat cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. A Golfes li diem Viñuales, calienta que sales. Li agraden les camises de flors, tot i que avui ha optat per un altre estil, i posar mirada seductora per amagar la seva miopia. Pau Ricomà, cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya. A Golfes ens va regalar un gatet d'aquests de la sort i no sabem si ara el necessitarà ell. Però és de xartres verd, així que jo crec que pot amb tot. O no? Lorena de la Fuente, cap de llista de Ciutadans. Abans li dèiem Lorenita, però no li agraden els diminutius. Som fans del seu estil, dels seus gossets i de la seva força a l'estil Mònica Naranjo, que no sé si ella sobreviurà. Veurem. Jordi Cendra, cap de llista de Junts per Catalunya. És alt, molt alt, amb casa a la Mora, i avui a Golfes ens hem apostat un xupitó cada cop que digui txec. Marc Giné, cap de llista de Sí Tarragona. Avui l'hem conegut i segurament tingui els braços més morenos d'aquí, de no parar d'ensenyar-los. Jordi Collado, candidat d'En Comú Podem. Comparteix mirada seductora amb Viñuales. Li agraden els llibres i les cooperatives i veurem si avui la seva caravana arrenca o no. I Maria Mercè Martorell, cap de llista del Partit Popular. La Tacones, la nostra pepera, la pepera de Golfes. L'aposta és la mateixa que amb el Cendra, però amb l'expressió, per tant. Doncs aquests són els candidats i candidates. Laura, ho tenim tot a punt. Arrenquem, doncs, amb el primer bloc on parlarem de coses concretes, de preguntes que farà la Laura Rovira, qüestions relacionades amb POUM, urbanisme i mobilitat. Recordarem ara, tot seguit, l'ordre de la primera intervenció de cada candidat i candidata. Després vostès podran interactuar com vulguin.
Tenen 5 minuts de temps per bloc i se'l poden distribuir com vulguin. En aquesta primera intervenció, segons el sorteig, aquest serà l'ordre d'intervenció. Rubén Viñuales, del Partit dels Socialistes, Jordi Collado, d'En Comú Podem, Jordi Sendra, de Junts per Catalunya, Marc Giné, de Sí Tarragona, Maria Mercè Martorell, del Partit Popular, Lorena de la Fuente, de Ciutadans, i Pau Ricomà, d'Esquerra Republicana. Dit això, Laura, comencem. Dispara les preguntes. En els propers mesos comença una aventura apassionant, sobretot per la gent jove, que és buscar pis. No sé si vosaltres, suposo que ja tindreu el piset, ja ho tindreu tot arreglat. El que passa que per la gent jove és algo complicat, perquè els preus, no sé si ho sabeu, estan desorbitats i cada cop hi ha menys oferta. Aquí va la pregunta. Pensant en els joves i en el futur de Tarragona, pel que fa al problema de l'habitatge, quines mesures preveieu per augmentar l'habitatge públic o amb un preu reduït? Comencem. Rubén Viñuales. Bueno, gràcies primer de tot per l'invitació. El tema de la vivenda és un dels problemes que tenim més endèmics i més grans, no només a Tarragona, sinó a tot el país. Hi ha diferents mesures. Cada vegada que hi ha una nova construcció, el planejament urbanístic, el 10% sempre és de vivenda pública. És a dir, cada vegada que construeix, aquest 10% ja el tindríem, no, com a parc públic. Això, a més, és molt just, perquè si no s'acumularien, com es feia abans, o es feien altres països, per exemple, França, que acumulaven tota la vivenda pública a una zona concreta, no? I això podia generar guetos. Ara, qualsevol lloc on es construeixi, un 10% és així. El PP10, per exemple, que és el pla parcial que va aprovar el govern Ballesteros, aquest ja hi haurà més de 400 vivendes de protecció oficial, perquè hi ha una part del terreny que ja era d'Esmausa, no? era municipal. A més, hi ha uns fons europeus que els diners ja estan transferits a la Generalitat i que la Generalitat ha de fer les bases, i nosaltres podem optar com a ciutat, igual que les altres ciutats, a tenir bastants milions d'euros per tal de poder construir directament, perquè ja tenim sòl. L'Ajuntament de Tarragona ja té sòl amb llicència, no? Que si volguéssim començar demà ho podríem fer, no? Que això ja és un gran què, no? Però falta, òbviament, la capacitat econòmica. A més, ara... Recordo que ha consumit més d'un minut, Sí. No passa res. Per fer-ho ràpid i breu. Amb això ja acabo. Restes això que m'has interromput, També hi ha les ajudes que ara a nivell estatal s'estan fent, no? Hi ha els pisos del Sareb. Aquests pisos del Sareb que es podran posar també al parc públic de vivenda i també ajudes per la compra, no? Perquè al final els joves volen comprar, i aquests crèdits, el 20% de l'ICO, per pagar aquesta diferència, no? Moltes vegades del que no et cobreix la hipoteca i que et permetia no comprar. Jordi Collado. Doncs nosaltres plantegem quatre coses, bàsicament. Una és convertir Esmaus en la gran immobiliària de la ciutat, que faci, no, en aquest sentit, dinamitzi la lògica dels pisos. Anar a comprar a la Sareb, no, aquestes vivendes, però no només amb el retracte i tempteig que s'ha fet aquests dies, sinó anar a buscar edificis sencers. És a dir, més enllà de plantejar pisos disseminats, hem d'anar a buscar construccions que estan a mig fer o que estan a mig acabar i les hem tirat endavant. Hi ha una lògica, sobretot en clau jove, que és recuperar la borsa per a joves. Històricament hi havia una línia de pisos, no? Els pisos, hi havia una línia que estava pensada per a joves i que això s'ha perdut, i amb la lògica de la vivenda social i l'emergència habitacional s'ha disgregat i, per tant, l'hem de recuperar. I, per l'altra banda, el que hem d'impulsar és que Esmaus impulsi la construcció. O sigui, tenim solars, hi ha terra disponible i, per tant, es tracta de desenvolupar-lo. Jordi Sendra. Sí, efectivament, els preus de compra i de lloguer a Tarragona estan desorbitats. I en aquest sentit crec que cal un pacte de ciutat per fer habitatge públic de lloguer a preu assequible, especialment pensant en els joves, perquè es puguin emancipar i no hagin d'emancipar-se fora de Tarragona, que es puguin quedar a la ciutat. Per tant, revitalitzarem el programa de lloguer jove amb ajuts al pagament de lloguer, fins i tot, si cal, amb la Cambra de la Propietat mirarem de blindar la seguretat jurídica del propietari a l'hora de llogar en cas d'impagaments, bonificarem l'IBI a qui llogui a menors de 35 anys i, en tema d'habitatge, ja que parlem d'habitatge, combatrem les ocupacions il·legals delinqüencials. És veritat que hi ha ocupacions de gent, per gent vulnerable, que requereixen i necessiten tractament social, no tractament policial, però serem immisericordes amb les ocupacions il·legals delinqüencials. Marc Giné. Volem que els joves de Tarragona es quedin i per això els hem de facilitar un parc d'habitatges per part de l'Ajuntament. Aleshores, què farem? Crearem un servei específic només destinat als joves. Què farem aquí? Primer, ajuts específics pels joves, cosa que, com hem anat dient i s'ha reconegut, s'han deixat en stand-by. I obtenir vivenda. Com es pot obtenir vivenda? Rehabilitant.
Hem d'apostar per la rehabilitació d'immobles, oferir-los a la gent jove i donar ajuts als propietaris perquè els rehabilitin i els posin per lloguer social. Apostem pels joves. Quina altra forma es pot obtenir habitatge social? Doncs escolta, urbanitzant. Però és que això no és un mèrit de l'Ajuntament, és que ho diu la llei. Senyors, hem d'urbanitzar i a partir d'aquí obtenir vivenda social. Nosaltres hi apostem, apostem fermament. I aleshores, crear noves formes d'habitatge destinat als joves. Estem parlant de zones de co-living, per què no? De masoveria, masoveria a nivell... I bueno, que el talent se quedi a Tarragona, que hi hagi noves formes, que innovem, que el jove també participi en aquesta oficina que volem crear i que hi hagi interacció sobre el que necessiten. Nosaltres hi apostem fermament i volem que els joves s'hi queden aquí. També els nostres estudiants. Per això, nosaltres, un dels projectes que tenim és a la Tabacalera, concretament, amb una col·laboració público-privada, posar-hi un espai de vivendes destinat a joves, residència i espais de co-living. I recordo... Sí, ja està? Sí, gràcies. Maria Mercè Martorell. Moltes gràcies per invitar-nos avui aquí i felicitats per aquests nous estudis. En primer lloc, nosaltres el que volem és que tota la població de Tarragona, però de manera molt especial els joves, es quedin a la ciutat i que a més puguin escollir on volen viure, tant si és a Ponent, com si és a Llevant, com si és al centre de la ciutat. Per tant, per això té que haver-hi construcció equilibrant tots els espais de la ciutat i, evidentment, amb aquesta UBPO, amb aquesta obra pública. És molt important també el tema de la rehabilitació d'espais. Tenim moltes edificis, moltes cases, interessants també, perquè són del 19, de principis del 20, per exemple, tota la zona de la Barra Baixa de la ciutat. Creiem que es pot apostar molt, perquè, a més, algun d'aquests espais, i també la Part Alta i en altres llocs de la ciutat, són cases que potser no disposen d'ascensors. Per tant, la gent jove té més facilitat d'accedir-hi a aquests espais que altres. Creiem que és molt important que es puguin quedar, que no perdem tot aquest actiu de joventut i que no pel fet d'estar aquí o estar allà se'ns en vagin a viure a municipis propers i que cada vegada tinguem una població més envellida i menys població. Lorena de la Fuente, perdó. Sí, nosaltres el que volem és potenciar que hi hagi més habitatge de protecció oficial, que el mercat de l'habitatge contempli també més lloguer social. També creiem necessari que hi hagi més densitat d'habitatge per hectàrea, perquè d'aquesta manera hi haurà més vivendes i si hi ha més vivendes hi haurà més oferta i a l'haver-hi més oferta doncs els preus o bé baixen o bé es mantindran, de tal manera que així la ciutadania de Tarragona no hagi de marxar fora de Tarragona i se n'hagi de viure als municipis del costat. És una llàstima que Tarragona, capital de província, no sapiguem retenir a la gent perquè visqui i que faci vida i que doni alegria a la ciutat, que últimament doncs, està bastant trista. Per una altra part, també és molt important rehabilitar els habitatges per tal de que el parc immobiliari estigui en un manteniment òptim de manera permanent i també pel que fa al tema de l'eficiència energètica. I després també important suprimir les barreres arquitectòniques, com per exemple els ascensors, mitjançant ajudes. Pau Ricomà. Moltes gràcies. Que res, assenyalar que el problema de l'habitatge és un problema general a totes les ciutats de les nostres dimensions. Si veiem un debat d'altres ciutats, estem amb el mateix problema. És un problema, jo diria, fins i tot d'escala europea. El que estem fent? Doncs el que estem fent és donar resposta a una realitat. Com hem arribat, ens vam trobar sense un parc de lloguer social i cap aquí estem treballant. Estem treballant de diferents maneres. Una és la compra directa d'habitatge, hem comprat una cinquantena d'habitatges per poder fer-ho, i a més en llocs dispersos de la ciutat per no crear cap gueto. Hem fet també una línia de subvencions amb molt d'èxit per la rehabilitació d'habitatges amb la condició de que es posessin a lloguer social. I també es té aquest altre parc que és la de construcció. Construirem entre 160 i 180 habitatges per lloguer social al PP10 a través d'un Next Generation que hem guanyat, competitiu que hem guanyat. Aquest divendres passa pel ple l'urbanització del PP1, amb el qual hi ha uns 300 pisos, dels quals 70 seran de protecció oficial, i també assenyalar que hi ha dues projectes més endavant, Joan Fuster, per fer pisos de lloguer social, d'un de 40 i l'altre de 50 habitatges. Aquesta és la nostra aposta. Val a dir una cosa, val a dir que el tema del Sareb... Sigui breu, ja ha passat de llarg del minut. Amb el Sareb som molt crítics perquè portem anys anant-hi darrere i ara que estan en període de preliquidació, ofereixen pisos per venda quan la majoria dels bons ja estan venuts i en costa entrar a l'entrat. Hem sentit les primeres intervencions. Laura, què et sembla? T'han convençut?
allarguem una mica el tema. Aquí hi ha hagut alguna referència a ocupacions, sí, que no sé si un... Jordi Collado volia respondre a Jordi Sendra, sí. I volen intervenir, sí, la resta. Sí, és una miradeta entre Jordi Sendra, sí, que li deia, no?, al senyor Collado. Sí. Ah, doncs endavant, algun, poden debatre. Algun breu d'ocupacions, si volen? Jo crec que el Jordi ahir, va, després del debat de TV3, va anar a parlar amb l'Enric Batista, li ha explicat algunes coses, has anat ajustant. Però el problema de les ocupacions, si els hi pregunto genèricament, és greu, és molt preocupant, s'ha d'actuar d'alguna manera, si, radical? Si li preguntes a l'INE, et parla del 0,16% de problema d'ocupació, i per tant és un, no, percentualment és baix, hi ha una alarma social i aquí hi ha una gent que pateix, que bàsicament són els que conviuen amb aquesta ocupació més delinqüencial, que són les comunitats de veïns. Moltes vegades el gran problema acaba sent que els bancs i els fons voltors que tenen, no, que tenen molts pisos abandonats, i la pròpia Generalitat, bàsicament a Camp Clar, que deixen de fer exercir les seves funcions, que és pagar les comunitats, no, de tenir cura dels seus immobles, i per tant estem parlant en aquest sentit. Jo me n'alegro que hagis fet un primer tast, però jo crec que n'has de fer un segon amb l'Enric. Del tema, sí, de les ocupacions, alguna cosa? Sí, en tot cas, assenyalar que davant d'ocupacions delinqüencials i molt complicades per convivència, nosaltres hem actuat, per exemple, al Rancho Grande, amb una actuació que van aconseguir, doncs, pacificar, doncs, tornar a viure una vida al barri del Serrallo. I, a més, ara hi ha aquesta possibilitat. Més enllà que el propietari comenci una acció de desocupació, ho pot fer l'Ajuntament. En casos d'ocupació d'aquestes delinqüencials que generen molèsties a veïnats i hi ha tota una sèrie de problemàtica afegida. Evidentment, primer esgotarem totes les vies de serveis socials, però, evidentment, si l'Ajuntament ha d'exercir, exercirà. Marginé. Sí, però el tema de l'ocupació és un tema molt preocupant. Hem de saber on arriba el dret de propietat i el dret de l'habitatge, i això és complicat perquè primer necessitem normativa que ha de ser supramunicipal que ens empari per com hem d'actuar, però sí que tenim mitjans com a ajuntament per poder actuar. Precisament des de l'àmbit urbanístic hi ha el que es diuen infrahabitatges, i hi ha moltes mesures, i jo pregunto quants expedients s'han iniciat per part de l'expedient des d'urbanisme per poder treure ocupacions il·legals per temes d'infrahabitatge, que és una mesura ràpida que et dona la llei. Maria Mercè Martorell. Nosaltres que diem que sí que és un problema greu. És la segona província després de Barcelona amb ocupació, i a més s'està produint un efecte crida amb aquest tema. I, evidentment, la delinqüencial és important perquè l'altra té altres sortides que es tenen que solucionar des del punt de vista de serveis socials. És un problema greu, és un problema que afecta tant el que li ocupa en casa seva com a particular o casa dels seus pares que estan en una residència que ha quedat buida, o qualsevol qüestió d'aquest, com també les comunitats de veïns, que sigui de qui sigui el pis, es troben amb aquesta problemàtica i cau el valor del pis, no es pot vendre, no es pot llogar, a més la problemàtica de la convivència. No? I creiem que des de l'Ajuntament s'ha d'ajudar a través d'aquesta Guàrdia Urbana de Proximitat i a través d'una assistència tan jurídica com però també d'acompanyament a les persones que ho pateixen. Rubén. El tema de l'ocupació sí que és un problema, i encara que sigui un 0,16%, i a vegades no és del tot real aquesta dada, perquè és de grans tenidors, de fons voltors, de bancs, els propietaris d'aquests immobles que no denuncien precisament aquesta ocupació delinqüencial, que a més va aparellada moltes vegades a punxar la llum, a vegades a plantació de marihuana indoor, i uns problemes de convivència increïbles. No? Hi ha maneres, es va modificar el Codi Civil de Catalunya per tal de poder facultar l'Ajuntament, no?, que et comuniqui la comunitat de propietaris, fins i tot, i tu com a Ajuntament substituir, no?, aquest inici de l'acció judicial. Però també és cert que veiem com a Camp Clar pisos que són propietat de l'Agència Catalana de l'Habitatge, pisos de la Generalitat, estan ocupats de manera delinqüencial, moltes vegades, i no fan res. I no fan res, a part de l'Estat paupèrrim en què tenen les condicions que tenen aquests immobles. No? Si la pròpia Generalitat no està fent res, veiem que tenim un dèficit, òbviament. Vinga, més preguntes, més temes. Digues, Jordi. 5 segons. Però siguem breus, sisplau. Molt ràpid. Jo crec que, o sigui, per situar també els espectadors, és a dir, l'Enric Batista, que ha estat durant anys Mosso d'Esquadra, l'altre dia recorria en ell perquè justament un altre debat va demanar que, sisplau, no s'engendrés alarma social amb aquest plantejament, perquè una lògica de generar alarma sobre un tema pel que es pot treballar. Hi ha un tema d'habitatge que no es parla mai, i és el xabolisme. El que hi ha a Camp Clar, el que hi ha a Entrevies, el que hi ha a Riu Clar i el que hi ha a Sant Salvador. I, per tant, si parlem dels grans tenidors, potser hauríem de parlar d'aquest infrahabitatge que realment hi ha gent exclosa vivint als nostres boscos i en els camins de la ciutat. Per tant, per apuntar-ho.
Vinga, Laura, més temes. Bueno, no sé si estic molt contenta, perquè... De temps, és que no sabem... Doncs PSC 238, Esquerra 204, Ciutadans 104, Junts 103, Sí 154, En Comú Podem 211 i el Partit Popular 159. Ok, gràcies. Per sí, Ciutadans i Junts sou el que m'heu fet més cas, perquè curtes, no sé si han estat, però bueno, teniu una altra oportunitat. Vinga. Busquem més temes. Vinga, en aquests anys de govern de Ricomán s'ha apostat molt, no? S'ha portat de bandera la tendència a fer la ciutat més amigable, més amable pels peatons i no tant pels vehicles. I en aquest sentit, vosaltres seguireu per aquesta línia? Peatonalitzareu algun carrer més? Quin? Doncs vinga, li proposo a Jordi Sendra, de Junts, que ha utilitzat poc temps, si vol. Jo crec que el tema de la mobilitat a la ciutat és molt important i, per tant, per poder... Entenc que es vulguin treure cotxes del centre de la ciutat, però per poder treure cotxes, per poder fer la guerra al vehicle de quatre rodes, has de proposar alternatives creïbles i viables. És a dir, jo no entenc que el ciutadà que viu a la Mora hagi d'agafar el vehicle per anar al centre de la ciutat perquè... el transport no li surt a compte, el transport públic no li surt a compte. I llavors, quan planifiquem, que segurament parlem del POM i parlem de pactes de ciutat que són importantíssims, pactes de tots els partits, suposo que parlem de la planificació ferroviària i del tramvia, doncs no és impensable que... És impensable... Aquest és un debat diferent que ha preparat la Laura. És impensable que el tramvia no arribi a la Mora. Però lo de la Mora t'ha sumat un punt, gràcies. Lorena de la Fuente. Ah, sí? El que volem és peatonalitzar l'illa Corsini, també volem peatonalitzar el primer tram de la Rambla Nova, que fa molt de temps que els restauradors de la Rambla Nova estan demanant peatonalitzar perquè realment també tenen problemes a l'hora d'establir quan posen les terrasses al carrer, es troben amb problemes amb els cotxes que passen i el que volen és simplement doncs, peatonalitzar-ho i que només puguin entrar els vehicles per emergència o aquelles hores determinades de zones de càrrega i descàrrega. Està clar que per fer una ciutat més amable pues, s'ha de peatonalitzar. No? Llavors, el que està clar també és que juntament amb el carril bici, ara m'aniré cap al patinet elèctric, deien que el primer transport seria anar a peu, deien, no? per la ciutat. Estaria bé que si peatonalitzem d'aquesta manera doncs, la gent es podrà desplaçar també més a peu. Hem de, sobretot, també fomentar els pàrquings dissuasius, perquè si anem peatonalitzant els carrers, com que la gent no podrà passar per determinats trams amb el cotxe, ho hauran de deixar en els pàrquings dissuasius. Llavors, això és molt fonamental, perquè si no volem que els cotxes entren per la ciutat, hauran d'estar doncs, cap a les afores, cap als diversos punts dels principals vies d'accés cap a la ciutat, amb la qual cosa nosaltres també apostem per fomentar els pàrquings dissuasius. Maria Mercè Martorell. Per nosaltres és important no penalitzar el tema del transport privat. S'ha d'incentivar l'ús del transport públic, no forçar-lo. Per tant, abans de peatonalitzar més, hem de fer un sistema de que hi hagi més freqüència en les línies d'autobús i que això es tingui, generi que els ciutadans i les ciutadanes de Tarragona els sigui més pràctic, més àgil i més econòmic anar amb un autobús que no agafar el seu cotxe. Per això té que haver-hi molta més freqüència, estar pendent de tema d'entrades i sortides d'escola, tema d'estacionalitat, tema d'activitats extraescolar, tema d'entrades i sortides de la feina, i si tot això ho podem arreglar, així com, per exemple, accessos a platges, també un tema de pàrquings a la ciutat, pàrquings dissuasoris, doncs poc a poc podrem anar veient, però el que no podem fer és bloquejar la ciutat, que no puguem entrar amb els vehicles, perquè no tothom, per anar on va i a treballar, etc., pot anar amb transport públic per qüestions d'horaris. No. Jordi Collado. Oh, digues. Si deixa, Ricard, heu entès la pregunta que he fet o no? La pregunta és quins carrers els fareu peatonals? Gràcies, era per si no s'havia entès. Gràcies. Jordi Collado. Mireu, nosaltres creiem que hem d'acabar per fi l'illa Corsini, així per posar coses. Bueno, abans deixem-ho fer una apreciació. O sigui, jo crec que posar el govern de Ricomà com aquell que ha posat els veïns, els peatons al centre, 100 metres, en 4 anys, en peatonalitzat, per tant, no sé. Nosaltres plantegem que l'illa Corsini se li ha de fotre canya, plantegem que el carrer Gran Canària, la Granja, li podem fotre canya i aquella zona es pot peatonitzar d'una manera senzilla, perquè a més no hi ha aparcament, o sigui, no hi ha entrades a pàrquings i per tant és fàcil.
plaça dels carros, que és una cosa que demana la gent de la xarxa de la Marina fa anys, és a dir, és necessari que allà es faci algun tipus d'intervenció, la plaça d'infants seria un plantejament, i per nosaltres són molt importants els entorns escolars. Al voltant de les escoles hauríem de veure com ho pacifiquem tot allò. Pau Ricomà, ja que ha fet referència ara a Jordi Collado. Ah, molt bé, gràcies per la referència. De fet, està claríssim que per aquest govern el fet de que la ciutat el guanyi els vianants és una prioritat, perquè, primer que res, per un tema de sostenibilitat energètica perquè, i, a més, de millora ambiental, però també de manera molt clara perquè la ciutat, sobretot la part centre, que és on hi ha més comerç, on hi ha més despatxos, és on guanya, fa vida. Per tant, nosaltres apostem claríssimament i seguirem fent-ho. El model de Carcanyella ha sigut un èxit, també ha sigut un èxit el parc que han fet al carrer Ixar, però és que, a més, al carrer Orosi estem treballant. L'entrada de l'estació pel carrer Orosi estem treballant i ja s'està fent, perquè queda Joana Massanès, queda tot l'entorn del fòrum de la colònia vinculat al Corsini, queda també tota aquesta ampliació de voreres que seran grans i generació de noves places, voreres al carrer Unió, carrer Podaca, molt més amples, treure cotxes, plaça molt gran, el que ara és la mitja lluna. Per tant, la nostra aposta està claríssima. I no és perquè sí, és perquè la ciutat recuperi la vida. Aquest és el nostre objectiu. No pateixin que tindran temps tots de parlar, eh? Marginer, Rubén Viñuales, Jordi Cendra, si cal, i en fi, si es volen interrompre, també ho podem fer, perquè jo noto que fins ara home, el to... Home, si no, que avorrit, aquí. El to és molt del Bon Dia Tarragona. Sí, home, a veure. I molt poc de golfes. A veure. Marginer. Jo escolto els companys i crec que van amb la dinàmica de cometre el mateix error, que és a dir, fer una peatonalització a caprici. A veure, senyors, per què carrer Orosi, per què Canyelles, per què no a Podaca, per què s'ha començat per un, per què no s'ha començat per l'altre, quin fonament, han parlat amb el sector, han parlat amb els agents comercials, què és el que volen potenciar, és a dir, com sempre, salto de mata, ho dic amb totes les lletres, estem cometent el mateix error i el primer que hem de fer és un bon pla de mobilitat en el que intervinguin tots els sectors i no es vagi peatonalitzant segons a veure quina zona, en quina zona ens estan apretant més. I que per quedar bé amb els votants, doncs escolta'm, aquí m'apreten, aquí peatonalitzo. Aquí hi ha botigues que m'ho demanen, aquí ho faig. Quin criteri s'està seguint? Us ho diré, cap. O sigui que el primer seria marcar criteri, perquè el pla de mobilitat que vostès tenen, no, és que no està vigent. És que no tenen pla de mobilitat. Aleshores, quin criteri s'està seguint, senyor Ricomà, per peatonalitzar? Absolut caprici. No li sembla lògic que entre la Rambla i Corsini... El mateix de lògic que em pot semblar qualsevol altre tram per beneficiar altre sector comercial que també pot dir per què Canyelles i per què no carrer Equits. Aleshores, això com s'ha treballat? Perquè aquí és on està el tema de la mala gestió. I ho repeteixo, i no ho puc admetre, perquè segueixen fent propostes a la babalà sense cap contingut i sense cap fonament. Per sentit comú, anem a veure... Sí, quins polítics. Anem a veure ara que el carrer tal... Mira, l'Avinguda Catalunya. Mira, per què no? Al final de la Rambla, anem a dir carrers... Vinga, anem a fer... No, perquè hi ha una cosa que es diu saber gestionar. I mai m'atreviria, sense coneixement, a dir quins... Crec que digues, no és un èxit? Un èxit? Els comerciants, no serà un èxit? Escolti, hi ha moltes altres comerciants que poden dir com s'ha planificat i per què no pot ser un altre carrer. És un èxit o és un èxit? Vostè ha parlat amb el PIGME per veure si aquell era el carrer principal que volíem peatonalitzar? És un èxit o no és un èxit? Doncs mira, li diré no. Ah, molt bé, ja està. No, no és un èxit, és un pagat. Vale, molt bé. Un pagat per justificar la gestió. Més intervencions. Rubén Viñuales, Jordi Cendra, si després vol intervenir. Sí, que si no... I poden debatre sobre això, si l'èxit del carrer Canyelles o no, o d'altres carrers, que com diu la Laura, insisteix, busquem respostes concretes. Rubén Viñuales. És cert que no hi ha un pla de mobilitat urbana sostenible, no hi ha un PEMUS, això és cert, però també és cert que hi ha una tendència claríssima que nosaltres creiem fermament que és humanitzar els carrers i alguns no és treure directament els vehicles, però sí augmentar voreres. Senyor Ricomà, amb tots els respectes, home, vostè és el de farem, però hem fet molt poc. El carrer Canyelles és l'única cosa que hem fet. El carrer Orosi hem fet un estudi de dret administratiu de totes les fases de com se fa per fer un carrer, perquè ho han anunciat 8 vegades i encara... Però si fem un recull de premsa, 8 vegades ho han anunciat. Està amb obres. No passa, tot... No hi vaig mai pel barri del Port, vostè. Tot ho farà, baixem bastant. No hi baixem, però si baixa, hi ha un carrer llarg que està amb obres. Tot ho farà, si pot, el següent mandat, però aquests 4 anys no ha fet massa cosa. No passeja gaire per la ciutat. Hem de fer l'última Coca de la Rambla peatonal. Hem de fer tota l'illa Corsini, que és una idea del senyor Abelló en Pau Descansi. Hem de fer que tot aquell entorn sigui un gran eix comercial, un centre comercial a l'aire lliure. Hem de fer d'un únic carril, carrer Unió, carrer Apodaca, augmentant. Hem de fer la Rambla de Mar, que la Rambla de Mar és augmentar el carrer del Mar
guanyant metres actualment a terreny de DIF, també guanyar mobilitat i poder fer d'un únic sentit al carrer Reial per també muntar voreres i fer l'altre sentit de circulació per la Rambla de Mar. Són actuacions que, òbviament, sí, s'ha de guanyar espai. I algunes coses, com per exemple ha dit el senyor Collado, que són molt certes, que són els espais escolars, que s'han també de dulcificar, no? Amb plataforma única o altres tipus d'elements per tal que la velocitat se redueixi, perquè és cert que no hi ha cap tipus d'element urbà diferent en zones escolars amb el perill que hi ha. No sé si Jordi Sendra vol intervenir, ho dic perquè és el que menys ha intervingut fins ara. Sí, home, i ara tant, recordaré els temps. Jordi. Ciutat amable, d'acord. Aposta per la mobilitat personal, d'acord. Carrils educatius en bici, me sembla molt bé, connectar els nostres campus universitaris, camins escolars segurs, més punts de recàrrega de vehicles elèctrics. I no oblidem tampoc que cada moto, jo soc motorista, cada moto treu un cotxe de quatre rodes de la ciutat i ajuda a la mobilitat. Per tant, més pàrquings per motos. També, amb el tema de la mobilitat, El transport públic, els autobusos municipals, sembla que estiguem al Triangle de les Bermudes, que no es pot pagar amb targeta ni amb mòbil. Doncs això s'ha de solventar, està tot inventat. Per tant, implementarem l'ús de la targeta i del mòbil en el pagament. A veure, Jordi, deixa'm, només acabo. Peatonalitzar carrers i no vincular-ho a que se'ns està morint el comerç. Si parlem d'una cosa, hem de parlar de l'altra, també. I hem de fer una taula de comerç, un pacte de ciutat entre tots els partits per revitalitzar aquest comerç que se'ns està... Però quins carrers peatonalitzes? Escolti, Part Baixa, superdegradat, i zones molt comercials, com el carrer L'Unió, estan començant a veure's moltes persianes baixades i arriba fins i tot a la Rambla. Per tant, fem una doble planificació. Seguim avançant perquè... Peatonalització... però també un estudi de comerç amb els que en saben. Seguim avançant, perquè mentre la Laura gaudeix de fer les preguntes, després veurem si li responen o no. Clar, jo estic pendent tota l'estona del temps d'intervenció i els hi dic, perquè ho tinguin una mica clar, aquí el que ha intervingut més fins ara és Rubén Viñuales amb 4 minuts i després tenim un bloc de diferents partits, Esquerra Republicana, Junts, Sí, En Comú Podem i el Partit Popular al voltant de 3 minuts i la que menys ha intervingut fins ara, Lorena, 2 minuts i mig. Ho dic perquè ens situem. Vinga, més coses, perquè a més estan relacionades amb això de mobilitat, em sembla, no? Sí, no sé si heu vist algun cop la pel·lícula Missió Impossible. Imagino que sí. Quina d'elles? Qualsevol. Missió Impossible, per mi és... La sèrie, en blanc i negre, fa molts anys. Bueno, doncs perfecte que la tingueu tan present, perquè Missió Impossible per mi és aparcar a Tarragona i no deixar-me un ronyó. No sé si a vosaltres us passa. Amb motos no crec que et passi tant, perquè no és tan així, però bueno. Referent a això, no? Aquí va la pregunta, recordo. Em podeu respondre a la pregunta, si pot ser? Gràcies. Curta, ràpida, que s'entengui. Vale. Tenen pensat fer més aparcaments dissuasius? I si és així, a on? O algunes zones blaves, passar-les a taronges. Vinga, qui vol començar ara? Mar. Escolta'm, a la pregunta concreta et diré, més aparcaments dissuasius? Sí, perquè precisament... contràriament al que pensa la senyora Maria Mercè Martorell, per mi és important que anem reduint a poc a poc progressivament l'entrada de cotxes a Tarragona per un tema de sostenibilitat i per un tema de pacificació de vies. Aleshores, on es pot fer un aparcament dissuasori clarament i que, escolta'm, aquí tiro la proposta? Doncs davant del Sant Pau, on tenim la grua, que allò l'únic que fa és degradar la ciutat. Hi ha un caos de connectivitat, hi ha un caos d'accessos. Ara que estem fent planejament nou, es pot preveure, que per això està planejament, per preveure noves zones. I atenció, creiem en els aparcaments dissuasius de qualitat, que hi hagi, escolta'm, no costa massa, un cartellet quan tu entres i et digui les places que hi ha, que això està als darrers, ens han avançat i és una vergonya, i mira que costa poc, i ben habilitats. I a partir de llavors, els aparcaments dissuasius, que tinguin una connexió, que la gent no hagi de caminar 2 hores i arribi suada al centre, sinó que tingui una connexió amb el transport públic, que sigui eficient, que sigui eficaç i que sigui ràpid a través de què? D'una cosa molt senzilla, que es diuen carrils exclusius i ràpids per transport públic, cosa que aquí no tenim i que altres localitats també ja tenen implantat. Jordi Collado, donem-li ritme al debat. Senyors i senyores, candidats i candidates. És graciós que els carrers no es puguin plantejar perquè no hi ha PEMUS, però els pàrquings dissuasoris sí en algunes zones. Només la contrarietat, eh? A on posem pàrquings dissuasoris? No en tinc ni idea. Hem de fer, no, és veritat, o sigui, el que hem de fer és un PEMUS, és un pla de mobilitat urbana sostenible, perquè això sí que és imprescindible. A mi no em costa aparcar, perquè no condueixo. I, per tant, en aquesta ciutat vaig amb bus i vaig caminant. Això són coses estranyes de la vida.
i amb rulot quan m'hi porten, perquè com no tinc carnet no la puc conduir. És una proposta que està estudiada. Per què? Perquè la proposta d'aparcament de Osori és en una de les entrades de Tarragona on hi ha molta problemàtica, i si no preguntin als pares i mares del Col·legi Sant Pau quina problemàtica tenen en aquella zona. Si recupero la meva intervenció abans, pacificar zones escolars és imprescindible. Perquè estem el caos del Sant Pau és evident. Com ho feu? Bueno, pues estudiant la mobilitat i plantejant una lògica que sigui pacificar els entorns escolars primerament. Potser temporalment entre entrades i sortides, o potser cal fer-ho de sempre, això s'ha d'estudiar, però el plantejament és PEMUs i pàrquings dissuasoris. En principi, sí, el tema és com els plantegem i on els posem. Lorena, de la Fuente. Nosaltres volem fomentar el tema dels pàrquings dissuasius en els diversos punts de la ciutat, ja sigui a tocar o al costat de les principals vies d'accés. Volem que estiguin ben connectats amb el centre de la ciutat i per això també volem augmentar la freqüència del pas del transport públic. També volem incentivar els pàrquings dissuasius en el sentit que quan una persona aparqui el cotxe en un pàrquing dissuasiu, amb el tiquet de l'aparcament pugui tenir gratuït el transport públic en dos desplaçaments, de tal manera que deixaria el cotxe al pàrquing dissuasiu, agafaria el cotxe gratuïtament fins al centre de la ciutat i després, per poder tornar fins al pàrquing dissuasiu, en tindria un altre gratuït. I després també amb la implantació de la zona de baixes emissions, el que també volem freqüentar molt és el transport públic. I volem també reduir les zones d'aparcament blaves, les verdes, volem facilitar l'aparcament per als residents i després, sobretot, que hi hagi més aparcament de zona blanca, perquè és gairebé una missió impossible poder aparcar gratuïtament a la ciutat de Tarragona i ja és hora que hi hagin més pàrquings que no siguin de pagament perquè hi ha un afany recaptatori increïble. Rubén Viñuales. Zones. A la zona d'Hortagran, on hi ha un, a mà esquerra, hi hauríem de fer un altre. Tot això hauria d'estar sempre connectat amb autobusos sense dera, que actualment tenim un dèficit d'autobusos. S'han comprat pel govern del senyor Ricomà 3 autobusos d'hidrogen que costen mig milió cadascú. Això podríem comprar més del doble dels convencionals, i això és un problema. Cada 100 autobusos a Barcelona, un només és d'hidrogen, aquí hem comprat 3. A la zona del cementiri hi ha un pla parcial que es pot desenvolupar, hi hauria pàrquing dissuasori, i a més ens uniria amb la A7, de tal manera que tindríem una altra entrada a Tarragona i la ronda de dalt, de veritat, en l'A7, i el Roqueral, que és un camp de futbol que està davant del pàrquing Torroja, que és de l'Arcabisbat. Ho hem comentat amb ells, a veure si ens podíem fer una sessió, un dret de sessió de dret de superfície, i allà cauria uns 300 o 400... Què passa, senyor Comà? Tot bé? Tot bé? Ho he comentat amb ells, sí, però hem dit que sí, perquè aquest tema del Roqueral va que fa 20 anys i el Bisbat no cedeix. S'ha de seduir. Les coses són que ens serien un dret de superfície i podríem fer un pàrquing dissuasori a part millorar la mobilitat de tot aquell entorn. La idea també d'aquest últim pàrquing, amb això acabo, és buidar de cotxes la part alta d'una vegada per totes. Maria Mercè Martorell? Bé, jo m'ha dit que m'he explicat molt malament perquè la senyora Marginer ha dit que jo deia que més cotxes. Jo crec que he dit que no s'ha de penalitzar els cotxes i el que s'ha de fer és que sigui més fàcil, més àgil i més econòmic poder el fet d'agafar transport públic, però per això s'ha de primer reorganitzar. Però el que sí que nosaltres diem que mentre aquesta situació no hi sigui, nosaltres proposem un sistema, a part del tema dels pàrquings dissuasoris, que coincidim amb el tema d'Hortagran, però també que els que ja hi ha i estiguin amb unes altres condicions, com per exemple el del cementiri, que s'ha un mar robat, doncs que estigui amb unes altres condicions i ben senyalitzat i ben il·luminat, i també les zones de platja. Però també hi ha una situació que, com que és difícil aparcar, com molt bé deies, Laura, tots anem donant tombs, per tant anem generant una circulació. Per tant, nosaltres proposem un tema de monitoritzar, de sensoritzar tot el que serien aquests espais i conforme es vagi intervenint, perquè igual que ara, abans no ens imaginàvem que des del mòbil podríem pagar les apps de les zones blaves, doncs pugueu veure quines zones i quines places hi ha disponibles i si no n'hi ha ja no cal entrar-hi i adreçar-se a uns altres llocs. Jordi Sendra. Sí, és evident que han dit molts espais per fer pàrquings dissuasoris, tots em semblen molt correctes, el Roqueral em sembla molt correcte, el cementiri, essencial que hi hagi un bon enllaç gratuït d'una llançadera, un shuttle que permanentment vagi i torni. L'altre dia una noia em deia, escolti, senyor Sendra, si vostè és alcalde, ha de posar més zones blanques. Jo li he dit, escolta, si posem més zones blanques serà impossible aparcar, perquè hi ha molta gent que deixarà el cotxe allà, igual no l'agafen 4 mesos. Per tant, zones blanques, poques. Zona blava, d'acord, però una zona blava molt econòmica. I parlant de pàrquings, hi ha un espai que jo crec que seria molt útil, que està entre el carrer Fortuny i el carrer L'Unió,
abans de la mitja lluna, que és on hi havia abans els antics autocars Sagarra, que allò està, allà connecta un carrer amb l'altre. Doncs podríem parlar amb el propietari perquè ens cedís l'espai perquè sigui un aparcament, perquè sigui un aparcament absolutament bonificadíssim, amb un preu molt econòmic, perquè la gent pugui venir i pugui aparcar, perquè si no és impossible donar tot. Passes la vida donant tot. Es tracta de no entrar al vehicle, perquè l'aparcament d'usuari precisament és no entrar amb el vehicle dins de Tarragona, contràriament al que s'ha fet, per exemple, amb el macropàrquing, Passeig Torroja, no sé com dir-ho, macroobra, carregar-se la muntanya, macrodineral, de més d'un milió i mig dels fons. Aleshores, disuasori no és això. Disuasori és que no hagi d'entrar el cotxe a Tarragona, perquè si no, quina gràcia té? Necessita quina gràcia arribar té? Al rovell de l'ou. Bueno, aquest és el seu model. Vostè aposta perquè el cotxe vagi fins a dins de casa i entri amb el cotxe dins el rovell de l'ou. És el seu model i és molt respectable. No és el model de Citarragona, perquè aquest model ja el tenim. Aquest model ja el tenim i no funciona. Precisament estem dient que no funciona. Pau Ricomà. Bé, la veritat és que totes les aportacions són interessants i ben intencionades i, per tant, s'han d'escoltar. En tot cas, a l'hora de fer aquest tipus de propostes, sempre pensem que és la propietat del lloc que es proposa, perquè no sempre és fàcil. Quan la propietat no és nostra, quan hem intentat durant molts anys i no hi ha acord, volem seguir fent-ho, però busquem altres alternatives. I una cosa, ara mateix hi ha pàrquings decisius que s'estan fent i estan projectant-se i es faran molt aviat. Estem parlant del pàrquing de Joan 23, que també és objecte d'un fons Next Generation, com és el pàrquing de Torroja. El pàrquing de Torroja no és cap caprici, és la manera de poder evitar que cotxes entrin a la part alta i que la part alta pugui tenir tota una vida comercial i humana i vagi progressivament peatonalitzant-se. Per tant, el pàrquing Torroja té aquesta finalitat que crec que farà un servei molt important. Però, a més a més, perdona, deixi'm acabar de parlar. Valorar si era el millor per aquell espai. Bueno, els veïns de la zona no hi estan massa d'acord. Senyora, jo li explico, vostè té la seva opinió, però deixi'm explicar. Bueno, perquè els veïns de la zona no estan massa d'acord. Bueno, doncs ja que no, ja que sí, però segur que per la part alta i pel comerç de la part alta, per restauració, pels veïns, anirà molt bé. En tot cas, estem fent també, s'ha projectat el pàrquing del PPU, una ampliació també d'un pàrquing disusori, un gran pàrquing a Riu Clar, estem parlant de 700 cotxes aproximadament, el pàrquing disusiu a la Floresta, hem ampliat l'avinguda de la Independència, per tant, aquells llocs que estem tots d'acord, que ha d'haver aparcaments disusius, que han de ser connectats amb autobús i amb bicicleta, i estem escoltant a favor. I només una cosa, senyora Laura, com val el seu ronyó? Perquè a Tarragona parques en un parc soterrat per 4,95 euros 24 hores. Laura, t'han convençut? Escolta, ara ens saltarem la direcció de la casa, directament, si et sembla. Farem una pròrroga d'un minut, perquè a més tenim una certa diferència en les intervencions. Guanya Rubén Viñuales amb 5 minuts d'intervenció i en canvi tenim a la cua Lorena de la Fuente i Jordi Collado amb 3,37 empatats al final de tot. I com que la Laura té encara alguna altra pregunta precisament vinculada amb mobilitat, a veure si ens saltem això dels 5 minuts, fem una miqueta més i que recuperin sobretot Lorena de la Fuente i Jordi Collado. Exacte. Què preguntes? Va. Però que sigui breu igualment, vull dir, us hem regalat concret, una pròrroga. Concret, concís. Exacte. S'ha mencionat patinets i carril bici. La pregunta és clara, la resposta ha de ser concisa. Què fareu amb els carrils bici? És a dir, fareu més carrils bici i els patinets? Voleu fomentar que vinguin més empreses o com estan ara? O treure'ls? Lorena ha aixecat el... Doncs Lorena de la Fuente. Sí, a veure, nosaltres el que volem és que els carrils bici siguin útils i segurs. Creiem que en determinades zones de la ciutat de Tarragona el traçat del carril bici ha sigut un despropòsit. Nosaltres, per exemple, volem modificar el traçat de l'Avinguda Marquès de Montoliu, Plaça Imperial Tàrraco i Pere Martell de conformitat amb els veïns, perquè els veïns no hi estan d'acord amb el carril bici en aquests moments que passi per Pere Martell pels problemes que està donant. D'aquesta manera es milloraria el trànsit dels vehicles rodats i augmentaríem la seguretat tant dels vianants com dels usuaris amb patinet elèctric. Que hi hagin més traçats de carril bici? Nosaltres, a veure, primer creiem que s'hauria de modificar, si és que s'ha de modificar, que creiem que sí, algun dels traçats, i després també hauríem de veure si realment és necessari, perquè nosaltres sí que és veritat que estem d'acord amb la mobilitat sostenible, però sempre i quan aquest carril bici no entorpeixi
la circulació, com si diguéssim, no? Perquè nosaltres, per exemple, l'Avinguda Marquès de Montoliu, el fet que estiguin traient a un carril bici de circulació, que els cotxes estiguin aparcats pràcticament al mig d'una carretera, vull dir, és que no té sentit, sincerament. Vull dir, clar que està molt bé el carril bici, el patinet elèctric, però tampoc hi ha una demanda, i no estic dient que es tregui el carril bici, però tampoc hi ha una demanda tan important de ciutadans que utilitzin el carril bici. Amb la qual cosa, es podria ficar algun altre carril bici? Sí, per què no? Però amb mesura, perquè després també aquest govern municipal el que vol és que el principal mitjà de transport sigui anar a peu, després anar amb el patinet elèctric, després utilitzar el transport públic i després el cotxe. Home, a veure, depenent, vull dir, si hem d'anar a la platja, per exemple, potser trobaràs dos o tres adolescents que se'n vagin amb patineta elèctrica a la platja, però és que la majoria de la gent, si ja porta nens, per exemple, portarà pues, que si, una nevera, la tovallola, etc. Vull dir, no pots anar amb patinet elèctric. Vull dir, hem de ser realistes i el cotxe no pot desaparèixer del mapa, sinó que han de conviure, però el cotxe avui en dia no pot ser que sigui com a última opció l'últim mitjà de transport. Molt bé. Senyora de la Fuente, ha consumit el seu temps. Perfecte, 6 minuts, ens hem saltat un minut, però el que di la direcció és una cosa, no, Laura? Sí. Nosaltres fem el que volem. Efectivament. Margina, vinga. No, només... només volia afegir... Intento posar una mica de salsa confera al debat, si no? Sí, sí. És tot aquí molt seriós. A veure, jo crec que s'està... Estan fent molt bé els seus papers de plantejant... candidats i candidates serioses. S'està plantejant el tema dels patinets elèctrics al revés. El patinet elèctric no és que no hi hagi demanda, sinó que la gent no es vol jugar a la vida. Jo l'agafaria. Per què? Perquè et dona autonomia. Aleshores, per què no? Et dona eficàcia, el puc agafar en qualsevol moment. És sostenible. Per què no? Però és que no m'atreveixo. I és un tema d'inseguretat absoluta. Llavors, primer que s'ha de fer, planificar rutes de patinets elèctrics amb seguretat, cosa que ara no hi ha, i no només no hi ha, sinó que tot el tema no s'ha pacificat bé els carrils, no s'ha sabut fer bé, i després que el carril bici t'ha de dur en algun lloc. 30 segons té. D'acord. Aleshores, no pot ser un carril bici entretallat i que no et porti enlloc. I aquests són els dos errors que tenim aquí a Tarragona. Però s'ha de fer i com millor es faci, més demanda hi haurà, perquè és el futur. Jordi Collado, que és el que va més endarrerit, mira, en l'ús de la paraula. Gràcies, el matís. Agafa la bici i dona-li velocitat. Vinga, carrils elèctrics, carrils bici, d'entrada sí. Nosaltres el que sí que demanem és que es faci el PEMUS i que es faci itineraris clars i que, per tant, hi hagi un desplegament que tingui el seu sentit. El patinet elèctric, el problema que ha tingut en aquesta ciutat és que li hem deixat empreses que venien a desenvolupar-ho amb un interès de negoci i, per tant, pues, estaven limitats i del Puente no podies passar perquè els barris de Ponent, ui, els patinets no poden arribar, les empreses no volen. I al final el que hem fet és deixar llicències, no?, de manera bastant arbitrària, perquè a veure què passa. I llavors, clar, los inventos con gaseosa, que la liamos. Els patinets elèctrics gestionats d'una empresa pública són una bona opció i és una història que s'ha de plantejar seriosament i hem de fer el salt, és a dir, la girocleta, el bicing, o sigui, és a dir, hi ha una quantitat de plantejaments de bici. La girocleta és a Girona. Entès, sí, la girocleta és el servei de bicing de Girona. Allò, aquestes coses que passen en algunes ciutats. La girocleta. Era una cosa que girava. I que... Sí, sí, gira. Gira. És el que tiene, és el que tiene, que gira. I és de Girona. Ah, brava, però bueno... És... és que es fa difícil, eh? Nosaltres el que plantegem és que, hosti, aquest mandat hi ha hagut una bona oportunitat, que és unir aparcaments amb empresa de busos, i és un bon moment perquè fem una mirada de bicicleta elèctrica, que en aquesta ciutat hi ha possibilitats, hi ha funcionaments. En realitat, en l'època de Ballesteros es va renunciar a una subvenció europea de més de 200.000 euros, quan el Carles Castillo era regidor de mobilitat, per fer això, i no es va fer, potser fa 10 anys, que és d'aquelles coses que han passat curioses. I sobretot, jo crec... Jo tiro un bici quan em deixa, des que soc pare em costa una mica més, però jo tiro un bici i sobretot el que s'ha de fer és fomentar l'ús. Al final els cotxes et respecten quan tu hi vas. O sigui, si el que hem d'esperar és que els cotxes s'acostumin a que les bicis hi van, anem malament. I sobretot, i jo crec que l'exemple del carril bici aquest, no?, de la Begoña Floria, que acabo sent el Xavi Puig, el problema que tenia és que posava la bici al mig del pas de vianants i, per tant, mai, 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 en una lògica de mobilitat sostenible, es posa el carril bici a sobre de la vorera, es tira al carrer i es redueix l'espai al cotxe. Maria Mercè Martorell. Bé, contestant molt concretament a la Laura, més que patinet, no.
No, i més carril bici, segons en quines zones, però no precisament les que hi ha. Primer s'ha de valorar quin ús real hi ha, o sigui, quants patinets i quantes bicicletes passen, i per suposat, aquests traçats, com deia la Lorena, de, a meitat del carrer Pere Martell i a meitat del carrer Marquès de Montoliu, és que no tenen cap sentit en absolut. I en qualsevol cas, el que redueixen és moltíssim la mobilitat. Jo crec que hem de tenir molt present en quin tipus de ciutat estem. És una ciutat amb una orografia particular, que des de la part alta fins al Serrallo no és fàcil, per tant, això s'ha de tenir en compte. No és una ciutat plana, però també tenir en compte una altra qüestió, que és quina edat té el que són els habitants de la ciutat, quina edat mitja tenen. Tenen edat mitja d'anar amb patinet? Estem parlant del patinet a les zones universitàries? Perfecte, amb els campus o les bicicletes als campus. Però aquestes persones que habiten a la ciutat, amb la seva majoria, agafaran el patinet o la bicicleta? Ens queden tres intervencions de Junts, Esquerra i PSC. A Junts té un temps de 2 minuts, Esquerra d'un minut i mig i el Partit dels Socialistes d'un minut. Jordi Collado. Ai, Jordi Sandra, perdoneu. Jo defenso que una mobilitat sostenible passa per bicicletes elèctriques i per patinets. Jo reclamo, però, que quan tu vols conduir un cotxe et fan passar per una acadèmia, aprens unes normes de circulació i t'obliguen a complir-les perquè, si no, te la claven. Jo sé que majoritàriament els conductors de patinets i de bicicletes són respectuosos en aquestes normes, però n'hi ha molts que no ho són. N'hi ha molts que, com que no necessiten cap tipus de formació, passen per on volen, no respecten cap tipus de senyalització, i jo crec que això, en tema de seguretat, s'hauria de vigilar molt. El senyor Ricomà ha dit que en qualsevol pàrquing soterrat... No, municipal. Ah, municipal, perquè l'anava a dir 4 euros, jo l'altre dia vaig estar en el primer debat que vam fer amb l'Associació de Directives i Empresàries i em va costar 12 euros. Bueno, hagués anat a Corsini o a Saavedra... Val la precisió, pàrquings soterrats, municipals. Per la propera, jo no condueixo, però jo... La propera vindré en moto. Quan entres al pàrquing, si dius que vols abonar-te, et fan un descompte i t'ho deixen en 6 crec. No, però no puc abonar tots els pàrquings. També dels privats. I escolti'm, li dono la raó a la senyora Lorena que a Pere Martell els veïns estan esmaperduts i garratibats. Perquè un carril bici que comença a la seva cantonada de Pere Martell amb Ramon y Cajal i acaba a l'altra cantonada amb la plaça Imperial... Dius, hòstia, ara què? Carregues la bici i te'n vas fins al següent que comença allà el nostre quiosco, el quiosco de la Plaça Imperial. Escolti, d'acord, carrils bici, reitero, segurament és el futur i la infraestructura crea l'hàbit, però posem-hi sentit comú. Pau Ricomà, sí, moltes gràcies. No, gràcies, perquè la majoria de comentaris són a favor dels carrils bicicleta, cosa que ens agrada molt. Hi ha un tema important i lògic, la connexió, la connectivitat. És evident que en una ciutat com la nostra no pots d'un dia per l'altre fer tots els carrils bicicleta. Però la nostra aposta és per fer-ne i per connectar. I el pròxim mandat serà la connexió de Tarragona de punta a punta i també és de manera radial. Per tant, ara mateix podria explicar molt sobre el carril bicicleta que arribarà fins a Altafulla, que després de l'ampliació del pont de Francolí passarem de punta a punta d'est a oest i a més llegarà de Tarragona amb l'Eurovelo, que és el circuit turístic en bicicleta, que és turisme de qualitat que Tarragona està enllaçada amb tota Europa des de Algeciras a Atenes. Però assenyalar també que ja tenim una empresa que té la concessió de patins, va fent la prova, que la prova va anar bé, i al final tenim una empresa que té la concessió. I a més estem treballant ja de contractació per la concessió del lloguer de bicicletes elèctriques. Per això, satisfent la seva voluntat, s'està fent. A més, Tarragona Ciutat 30 també és una indicació de convivència, que els cotxes han de conviure. No es tracta d'eliminar ningú, es tracta que tothom hagi de conviure. I com està clar que els vianants, les bicicletes i els patins portem, diguem, un dèficit històric d'ocupació de l'espai, toca recuperar l'espai a favor d'aquests vehicles. Senyor Viñuales, un minut. Sí, nosaltres, el tema dels patinets, a favor de més empreses, no. De fet, aquí a Tarragona, el govern del senyor Ricomà amb els patinets va fer com a la peli de los inmortales, solo puede quedar uno. Van començar a donar llicències i va ser un exercici no liberal, econòmic, per veure qui sobreviu i només va sobreviure una. És veritat, senyor Ricomà, que es farà un carril bici fins a Altafulla, que ho paga l'Estat. No, ho paga vostè, sí, la seva butxaca. Ho paga l'Estat, per l'amor de Déu. L'Estat fa el traspàs, però el manteniment dels carreteres, qui el farà? En sèrio. Qui farà el manteniment dels carreteres? Però anem a veure, me permet un segon? És a dir,
paga 12 milions d'euros l'Estat, que fa? Humanitzar tota la Nacional 340, carril bici, voreres, enllumenat, fa l'ampliació del carril bici al pont del Francolí. I després l'únic que ha de fer, com qualsevol ajuntament, és el manteniment, és a dir, netejar... Perdoni, deixi'm acabar, va. Netejar-ho, pagar la llum... I això diu que ho paga... Ho paga l'Ajuntament. Home, per l'amor de Déu. Manteniment del... Continuo, carrils bici. S'han d'unir, com deia la senyora Martorell, els campus universitaris. Té tot el sentit. Té tot el sentit, perquè a part sí que utilitzen molt la bicicleta. Té tot el sentit. Però, més enllà d'ampliar, per exemple, el de Pere Martell, no estem a favor, perquè el de Pere Martell ha estat un bodrio que no li agrada a ningú, sobretot als veïns, a més, provoca situacions de perill, perquè tu aparques el cotxe i quan obres la porta que envaeix el carril bici. O els cotxes que girin cap a Enginy Anglès poden provocar atropellaments de persones que vagin amb bici. No ha sortit bé. Doncs, Laura. Ricard, t'he de dir que... Vinga, Jordi Collado, que ell encara té temps. 30 segons. Hi ha un exemple... A mi m'agrada visitar algunes ciutats per entendre les coses. A Jordi Sendra també li queden 40 segons, eh? Sí, però crec que ell vol anar a fumar. Va, que m'ho esteu cremant. Precisar una cosa. Ara farem una pausa. Jordi Collado, va. Voy a pedir el bar pel tiempo, eh? Vinga. Jo crec que hi ha un plantejament de l'orografia a la ciutat que deia la senyora Martorell, que l'exemple per mi és Sant Sebastià. És a dir, és una ciutat amb valls i no és només el carril bici del frontal del mar, que és molt bonic de passejar, sinó que quan tu tires cap als campus universitaris cap endins, a l'època de Don Elorza es va fer un desplegament brutal en aquest sentit. I jo crec que el model per mi és aquest. És a dir, hi ha desnivell, és evident, però hi ha bicis elèctriques, hi ha feina a fer i, per tant, és un tema de planificar-ho bé. Anava pràcticament l'última en intervenció a Jordi Collado i al final gairebé guanya aquest primer bloc en temps, si em permeten aquesta prova, no? Sí, més o menys, més o menys, sí. Però ha quedat tot bastant equilibrat. Laura, doncs fem una pausa, si els sembla. 40 segons m'ho heu dit, que em deixaves, no? Deixaves 40 segons. Vols? Els vols? Només una precisió, perquè llavors canviarem de tema. Volia anar a fumar. Sobretot, carrils bici. Escolti, posem molts punts de recàrrega, perquè Tarragona és una ciutat que no té pujades, té baixades. Però si hem d'anar de la plaça dels Carros fins a la Rambla Vella, ens petarem la bateria amb un no-re. Per tant, molts punts de recàrrega. Molt bé. Escolta, Ricard, abans que m'hi ha dit, jo vull dir... Un moment. Has de fer un repassito. De bon rotllo, Vale, eh? Jo crec que... Va, no sé si controla, però... Atenció als dos Jordis. Perdó. Vinga, el Jordis, mira. Laura. No, abans que acomiadis aquest primer bloc, només dir una cosa que crec que és important. 5 parlotants, 5 xupitos, que ja tinc. Maria Mercè, gràcies. Doncs amb aquesta broma tanquem de moment aquest primer bloc. Hem parlat bàsicament de temes de mobilitat i habitatge en el bloc d'urbanisme. Ara fem un petit descans, poden entrar a l'estudi els assessors que acompanyen els candidats i candidates al debat. I nosaltres, tornem de seguida. Els canapés seran al final de tot. Així que ara tornem de seguida. Ja tenim aquest primer bloc ja fet, ja sabem les propostes dels candidats. Hem començat amb aquest primer bloc en matèria de POUM, d'habitatge i finalment de mobilitat. Un debat en què ha començat amb l'habitatge com a tema central. S'ha parlat del preu del lloguer, s'ha parlat també d'ocupacions, un tema que també que preocupa la ciutat. Però sí que s'ha fet una mica feixuga aquest debat, que després han hagut d'intervenir tant el Ricard i la Laura encertadament per tal de dinamitzar una mica aquest debat i amb aquestes preguntes concretes que han remarcat. Sobretot el tema central, els aparcaments, com aparquem a Tarragona, un dels grans eixos principals. S'ha remarcat el passeig Torroja com a gran eix per aparcar i via comercial per anar cap a la part alta, però tot i així molts dels candidats diuen que s'han de fer molts més aparcaments dissuasoris en aquest sentit. Seguirem pendents també, ara s'han anat amb els assessors els candidats per tal de fer aquest breu recés. Nosaltres que ara tornem també, i sobretot amb moltes més preguntes, que han acabat doncs, amb això, amb aquests xinxupitos de la Laura per aquests pelotans de la Maria Mercè Martorell. No us perdeu. Thank you.
Obrim la segona part del debat electoral especial que estem fent en aquestes noves instal·lacions de Ràdio Ciutat de Tarragona. Noves i encara noves, com podeu veure. De fet, el debat d'avui forma part de la programació especial que Ràdio Ciutat de Tarragona està realitzant aquests dies, dedicat a seguir aquesta campanya tan decisiva pel present i pel futur de la ciutat. Una programació que ja va començar el primer dia de campanya, el dia 12, i que s'allargarà fins al proper diumenge 28 de maig. A través de les entrevistes del Bon Dia Tarragona, a través de les entrevistes especials i diferents de la Laura al Golfes, i també amb tots els espais informatius. Un esforç realment enorme, impressionant per aquesta ràdio jove, amb aquest esperit, amb aquestes ganes d'oferir la millor informació a tota la ciutadania, en un esforç que, com dèiem, culminarà la nit de les eleccions. Però ara comencem el segon bloc del debat. Parlarem de neteja i d'espai públic. Recordin que disposen un altre cop d'un espai de 5 minuts, que potser, com en el primer bloc, no, Laura, igual ens saltem i fem un minut més de pròrroga, però en principi tenim 5 minuts per cada candidat i candidata. Se'l poden distribuir com vulguin, però recordem l'ordre de la primera intervenció d'aquest segon bloc, que també es va sortejar ara fa 48 hores en una reunió amb tots els partits polítics. En aquest segon bloc obrirà el torn Pau Ricomà, d'Esquerra Republicana, després Lorena de la Fuente, de Ciutadans, després Jordi Collado, d'En Comú Podem, a continuació Rubén Viñuales, del Partit dels Socialistes, després Marc Giné, de Sí Tarragona, Jordi Cendra, de Junts per Catalunya, i tancarà aquesta primera intervenció del segon bloc Maria Mercè Martorell, del Partit Popular. Dit tot això, els preàmbuls seriosos del segon bloc del programa, a veure si ara, Laura, aconseguim animar una mica més el debat, que sigui una mica més golfo, que pugui haver-hi més intervencions, més debat, més... Més baralla. Tu el que vols és... Tu vols marro, no? Home. Clar, perquè si nosaltres veiem aquí el temps, però si tinguéssim com un comptador o com un resultat, Bon Dia Tarragona portaria un punt i golfa 0. Bon Dia Tarragona, un golfa 0, segur. És a dir... De moment està guanyant el meu to seriós, institucional. Sí, no entenc, o sigui, no sé, què necessiteu? Cervesa? No tinc ara mateix, però jo us en porto, però una miqueta, no? Barallar-se... Està bé, sempre amb respecte, però vull dir, és un debat. Us podeu interrompre i aquestes coses. Bé, espero que hagin agafat forces, que hagueu descansat en aquests minuts que hem tingut, perquè anem a parlar d'un tema que suposo que us agradarà molt, que és la neteja. No sé si tots esteu d'acord en que la neteja a Tarragona és un punt a millorar. M'encanta. Silenci. Sí? Sí? Vale, vinga, va. Doncs parlem de neteja. I un aspecte que pot complicar aquesta neteja són els coloms. Mira, ja per aquí com us agraden els coloms, Doncs no comences tu, Jordi Collado, comença Pau Ricomà, no? Però quina és la pregunta concreta? Quina és la pregunta? Què fem amb els coloms? Pau Ricomà. Sí, bé, és una pregunta molt directa. Els coloms realment és una de les plagues que hi ha a Tarragona i amb les plagues les quals estem lluitant. Estem lluitant amb les nostres armes. Però també és complicat, perquè hi ha, evidentment, ara mateix, doncs, unes opinions que són absolutament defensores del tema, que limiten la nostra capacitat d'actuació. De totes maneres, nosaltres seguirem actuant, millorant, en tot cas, el fet que se li dificulti la seva reproducció, etcètera, etcètera. Però crec que hauríem de fer un pensament col·lectiu tots i realment entendre que és un problema de salut pública i tractar-lo com a tal, no com un problema de defensa d'animals. Lorena de la Fuente. Sí, realment el tema dels coloms és un problema que fa anys que arrosseguem a la ciutat de Tarragona, sobretot podem veure la Rambla, no?, en quina situació es troba. Una alternativa seria, per exemple, el pinso anticonceptiu, per exemple. Sí que és veritat que s'està dient el tema quan hi ha, a vegades, que hi ha aquests sons que s'activen, o a la Plaça Imperial Tàrrec, o a la Rambla Vella, o a la Rambla Nova, perdó, no és un mètode massa efectiu, el que fa simplement és que els coloms es desplacin i vagin d'un lloc a un altre, però realment continuen estant, no? El tema, a veure, pinsos anticonceptius, és una cosa que ho valorem, no és que realment ho veiem definitivament, creiem que ens hauríem de reunir amb els tècnics que siguin especialistes en la matèria i que ens acabessin d'assessorar i d'aconsellar si realment això seria el millor o no. El que està clar és que no podem permetre que es continuïn reproduint, perquè la ciutat això també contribueix a la brutícia i en un futur molt proper pot esdevenir un greu problema més del que està sent ara. Jordi Collado.
Bé, jo cada cop que surt el tema dels coloms, que crec que és un tema important d'aquesta societat, em poso una mica nerviós o deixa preocupat que parlem de guerra, d'armes i falta dir matar, que és el que li faltava al senyor Pau Ricomà. No, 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 és el que et faltava, és el que et faltava, que estaves allà... Però el control de la població crec que és... El control de la població és imprescindible, però aquí no hi ha un tema d'una guerra uns animals, és un tema de control de colònies. I, home, jo crec que si haguessis apostat xupito, per cada cop que el senyor Ricomà diu farem, hauries guanyat uns quants més. El nostre plantejament és, hosti, anem a fer un plantejament que no sigui especista, és a dir, els animals se'ls ha... No? És a dir, nosaltres som animalistes, però no estem dient que no s'hagin de controlar les colònies. És evident que hi ha un problema de salubritat a la ciutat i un problema de neteja, no només de neteja, de salubritat. Els excrements dels coloms són una cosa perillosa, però és un problema de salut pública, no de guerres, i per tant, jo el que us demano és que baixem el to bel·licista en contra dels animals i fem un plantejament de control de colònies. El tema del pinso és una eina que s'està plantejant en algunes ciutats, però hi ha algunes altres estratègies, però no es tracta de matar-los, es tracta de que no es reprodueixin. Quines estratègies? Ah. El pinso és una bona opció, sí, bàsicament el pinso és la que millor està funcionant, perquè permet que no es desenvolupi més. La captura i el moviment no és un plantejament. La Llei de Catalunya de Protecció Animal el que diu és que no es poden matar els animals en aquest país. Rubén Viñuales. Jo estic més d'acord en el tema de que és una plaga que no de l'opció del senyor Collado. Em sembla poc realista. De fet, fa poc es va fer per l'Ajuntament un estudi molt ben fet de les zones on hi havia problemes d'excrements de coloms i d'estorninos, no sé com se diu en català. Estornells. Estornells. Que està molt ben definit i és un problema de veritat molt, molt seriós. A part, també pel patrimoni, que a vegades oblidem. És molt, molt corrosiu, no? I és un greu problema pel patrimoni, més el tipus de pedra que tenim aquí a Tarragona. El pinso anticonceptiu és una opció. El problema que tenim, segons ens diuen, és que tenim un port dels més grans d'Espanya amb el tema del cereal, el gra, etc. No? I no se foten el pinso anticonceptiu i es mengen el que va... No? Per allà pel port, i és un problema. Jo no sóc expert, òbviament, però és una plaga, de veritat. Genera problemes de salut pública i trobem la solució i fem-ho. Marginer. A veure, derivar que el problema d'acumular brutícia a Tarragona és culpa dels coloms, ho trobo una manca de responsabilitat. Escolteu, òbviament, hem de fer front a les colònies de coloms, i en sistemes, però aquí hem tingut 20 anys per buscar un sistema, tot està inventat. O sigui, que ara plantegem que l'estat de Tarragona és culpa dels coloms i que vulguem veure com els podem exterminar o com els podem, doncs, a veure, sistemes per... Escolti, que hi ha empreses que s'hi dediquen, que han tingut 20 anys per buscar quin és el millor sistema, però és que no sé què estem dient, és que estem enganyant el ciutadà que ens està escoltant. Mira, el que s'ha de dir és el següent. Hem estat incapaços de gestionar el servei i de trobar una solució en 20 anys pel tema dels coloms, que altres municipis ja les han trobat. Quines? Escolti, jo quan gestioni el servei m'informaré al minut zero i trobaré la solució. No és tan complicat el tema. Jordi Sendra. Sí, és evident que no hi ha cap ciutadà a Tarragona que no s'hagi sentit afectat en algun moment per una cagada de colom o s'ha assegut en un banc de la Rambla o de qualsevol entorn i s'hi ha trobat després els pantalons cagats de coloms. És un tema de neteja, però també és un tema importantíssim de salut pública, perquè porten paràsits, polls, àcars, etc. És un problema de salut pública. La lluita contra els coloms, jo entenc que no es pot fer amb elements esterilitzants. Primera, perquè l'únic producte esterilitzant que existeix és un monopoli d'una empresa italiana, no pots anar enlloc més, i a l'estat espanyol no està registrada com a biocida, que és obligatori per poder fer lluita contra plagues. Està registrada com a producte veterinari, està registrada com a producte veterinari per pollastres, per contenir les diarrees dels pollastres, tal com ho sentiu, eh? No és broma. No és broma. A més, el pinso... Ara Laura, què? El pinso esterilitzant txec, no és selectiu. Bé, dos seguits. S'ha de posar la falca. Dos. El pinso esterilitzant no és selectiu. No és selectiu. Per tant,
en un espai on hi poses un pinso esterilitzant per coloms, hi pot entrar qualsevol tipus d'ocell. El que no es tracta és d'esterilitzar totes les espècies avícoles de la ciutat. Estratègia, evidentment, el port és la menjadora, els coloms dormen a Tarragona i mengen al port. Doncs i més a més li creen un problema, port, no? Li creen un problema, li creen un problema en el port perquè en els seus magatzems de pinso les empreses portuàries també tenen pèrdues d'un tant per cent important dels seus productes per producte contaminat degut a les cagades dels coloms. Maria Mercè Martorell. Volia dir que... Com, bueno, porta molta estona parlant, però... Com que viuen a la ciutat, desmuntem nius, capturem ous i fem captures de coloms. Fem captures de coloms. 300 coloms poden ser bonics a Tarragona. 30 o 40 o 50.000 són una plaga. Hem de fer un cens i combatre-la amb totes les armes. Maria Mercè Martorell. Jo crec... Amb totes les armes. Jo crec que quasi tots hem coincidit en que és realment una plaga, que es necessita fer un control de la població i, a més, és evident que tenen que fer-se sinergies amb autoritat portuària, perquè, en definitiva, si evitem que s'acostin ja a la ciutat, al llarg de la història hem vist de tot. Hem alarma sònica, hem tingut els falcons, hem tingut de tot i la problemàtica la seguim tenint. Però la problemàtica és real en un tema de neteja, perquè, a més, quan s'hi tira aigua després a terra, rellisca moltíssim, és un perill per al vianant, és un problema pels espais públics, per tant, és un problema pels espais patrimonials, perquè és molt corrosiu, com molt bé deies, i deteriora molt, però a més és que suposa molts diners a les comunitats de veïns, moltes comunitats de veïns de tot Tarragona, i evidentment especialment de les zones més afectades, s'han de gastar molts diners en prevenció o en neteja per evitar que després el dia que plou no tinguin filtracions d'aigua. Per tant, realment és un problema molt greu. Un xupito més. Perquè no ho heu solucionat, pregunto, eh? I és que hi ha blocs de pisos buits que es converteixen en colomars i que llavors és l'amo al qual se li ha de dir que actuï i no actua, i les coses també passen. Laura. Pot fer subsidiàriament i entregar-los mort. A vegades... Digueu, interactueu. És, comparteixo la lògica dels aquests edificis que fan de colomars, però és que, a més, aquí l'Ajuntament té una responsabilitat, que és actuar subsidiàriament, sí, bueno, tapar-ho, netejar-ho i recobrar-li a la propietat el procediment administratiu que toca. No és tan fàcil, perquè tu primer has d'instar el propietari, que és el que té la responsabilitat. Però que un dia s'ha d'arrencar, Rubén. Sí, però... I controlar la plaga de coloms, al final, a la llarga, és un gran estalvi per la ciutat, perquè ens estalviem diners en manteniment i en neteja. Què fem, Laura? Seguim? Seguim. Alguna vegada, suposo, no, que quan plou a Tarragona, no sé si heu fet això, que jo li dic Jumanji, no? De la rajola saltarina. Suposo que alguna rajola alguna vegada us haurà afectat. Jo dic, està divertit, és divertit, no? Ho podem vendre com a turisme, no? D'aventura, seria una opció. Però si no, si descartem aquesta opció, què fem amb aquestes rajoles saltarines? Vinga, què comença? No corre amb les obres, per exemple, que és el que va passar a carrer Canyelles. O sigui, Jumanji i carrer Canyelles és aquests exemples de Jumanji. Hem d'inaugurar, corre, això, pa mañana. I, per tant, jo crec que un carrer que acabem d'inaugurar es converteix en això és un problema. Bàsicament, el que s'ha de fer és manteniment de terra. Sí, sí, jo hi passo molt, senyor Ricomà. La desgràcia de que no plogui no comporta que allò no passi, perquè es belluguen igual. Per tant, quan passes, notes. I jo crec que la Laura t'ho està refirmant. Sí, el plantejament és una qüestió de manteniment i de fer bé les coses amb el seu ritme. No té més. O sigui, les coses s'han de revisar i s'han de passar. Hi ha una aplicació que funciona, apliquem-la. Lorena de la Fuente. Sí, el que està clar que això és un tema de microurbanisme, amb la qual cosa s'hauria de potenciar el personal de la brigada municipal per tal de que l'Ajuntament faci una gestió directa d'aquest tema, que ho pugui solucionar de la manera més ràpida possible i de la manera més àgil, perquè, clar, hi ha aquestes rajoles que ballen, hi ha les rajoles trencades, hi ha pintades en els bancs, en fi, és molt de mobiliari urbà en tota la ciutat que tenim, bueno, és que a mi em va passar, vull dir que sí, allà hi havia un... A tots ens ha passat Un dia va ploure, vaig trepitjar una rajola que es bellugava, pantalons blancs, pum, brut, vull dir, sembla que no, és un exemple simple, però era realment per això, no? O sigui, nosaltres creiem que s'ha de dotar la brigada municipal perquè actualment a la brigada municipal no hi ha massa personal, està bastant abandonat aquest tema i creiem que és l'Ajuntament qui ha de ficar-hi remei amb la brigada potent. Obre segurament un fil interessant, perquè jo anava a recordar que sí que hi ha una brigada d'intervenció ràpida. Una altra cosa és que tinguin recursos humans i materials i personals, però en fi,
Maria Mercè Martorell i després la resta. Primer de tot és el tema de que, com deia el Jordi, de que l'obra es faci com es té que fer, és a dir, que no correm i que es faci com es tingui que fer, però que després també hi hagi un control en aquesta obra. És a dir, totes les obres, quan tu a casa teva contractes una obra, si després resulta que tens un problema, doncs s'ha de venir i s'ha de solucionar. I això ja no és la brigada d'intervenció ràpida, sinó és la pròpia obra o la pròpia empresa que ha executat aquella obra. Per tant, s'ha de ser curós, un altre xupito per la Laura, per poder... Bueno, posem una mica de ritmillo, no? De demà golfa. No vaig a treballar, ja. Clar. No, però és important realment aquest tema de ser molt curosos amb les empreses i que les empreses executin l'obra com ha de ser i que després es responsabilitzin d'un manteniment, però d'un manteniment en un temps important. Més enllà d'aquest manteniment, quan són obres ja més antigues, sens dubte la brigada cada vegada està quedant més amortitzada, per tant, sí, aquesta brigada d'intervenció ràpida o d'intervenció immediata és molt important perquè el fet de que ens mullem amb la rajola és important, però pitjor és si ens apaguem o si es cau, i sobretot si són persones grans o persones amb mobilitat reduïda, perquè és molt més irreparable el tema. Margin, eh? Sí, veure, jo crec que l'Ajuntament ha d'assumir unes responsabilitats, no?, que serien cuidar, vetllar la ciutat i mantenir la ciutat. Aleshores, no n'hi ha prou en fer una obra i recepcionar-la, no?, sinó que l'Ajuntament el que ha de fer és xafar carrer. Amb què? Amb els efectius. I si no en té prou, doncs n'ha de posar més. Perquè al final, no, ja sé que no és tan fàcil, però tot és possible. I en altres municipis més petits com aquest s'ha fet i és viable. És a dir, nosaltres hem de tenir controlat el que passa a carrer, ja sigui a través d'una app o a través de mitjans propis. I això és un tema que nosaltres insistirem, que tenim la responsabilitat de cuidar el carrer. I ens ho hem de creure i ho hem de fer, i hem d'apostar per això. Rubén Viñuales. Nosaltres vam anar a mirar a diferents municipis que tenen la via pública en general molt, molt cuidada, i el que feien eren diferents coses. En alguns tenien inspectores i inspectors de via pública que el que feien era anar sempre pel carrer intentant controlar l'execució de totes les contractes, de neteja, de jardineria, etc. Fa anys que està inventat, perdona. Molts anys. Sí, no fet, tingui... Jo els 25 anys que fa que estic a ajuntaments, bueno, ho hem implantat a diversos i fa que funciona molts anys. No tinc interès en inventar res. No, copiar tot. És una bona idea. Però que, escolta'm, és de l'any de la Maria Castanya, està molt bé, però potser necessitarem noves tecnologies, potser necessitem que siguem una ciutat més Smart City, que tinguem sensors... disculpa. No, tranquil, ni molt menys. Escolta, es tracta d'això, no? Sí, no. A mi, les idees bones... Mentre pugui escoltar totes les idees... Sí, si el que parla calla sempre s'escoltarà. No, podem... Les cançons, igual que les idees, encara que siguin antigues, continuen sent bones. Altra cosa que feien era tenir una brigada d'intervenció ràpida molt dotada i amb molts oficis, també. Aquí actualment tenim 8 persones només i fa no massa eren 16. Clar, aquesta reducció és complicada de poder arribar. I el PAM-A-PAM, no?, que és un sistema que focalitzen per zones de la ciutat, treballen una setmana tots els serveis públics. Neteix, si segura que està inventat, el de l'any de la Maria Castella. Estic d'acord amb el PAM-A-PAM. De veritat, té una insistència en interrompre. Si vol, jo acabo... És el que m'han dit que era el format d'aquest acte avui, Però bueno... Jo sé de callar, callo. No, però si vol, abans de criticar-me tot, jo ho dic tot, el que vull dir, vostè me despelleja. El format m'assembla... No es tracta d'això, no es tracta de debatre perquè el ciutadà tingui una visió. Sí, però per debatre primer, deixi'm explicar el que vull dir, home, que no passa res. La instrucció que m'han donat és aquesta, si l'hem de canviar. A veure, jo l'he vull molt bé. Tranquil, parla, Rubén. No, ni molt. Veu interrompre, quan vulgueu. El PAM-A-PAM el que fan és focalitzar tot. Neteja, jardineria, la brigada, de tal manera que en aquella zona tot es fa allò del baldeo, que també funciona molt bé, i arreglen aquestes coses, no? L'aplicació, l'app, és una bona idea. Això ja és Smart Cities de l'època del Pep Fèlix. El problema és el temps de reacció, no? El temps d'execució des de que arriba aquest avís. Però ja existeixen algunes coses, que no tot està malament. Pau Ricomà. Bé, el problema de les, com ho dius això, de les rajoles saltarines és un problema de fa molt de temps i molt estès. És un problema que es va solucionant també moltes vegades a base de que la gent denuncia i envia una cosa, la tecnologia, envia a l'APP, a l'app, envia missatge i tal. La brigada d'intervenció ràpida, que moltes vegades és part, diguem, de la feina que deriva de l'APP. L'any 2022 van haver 14.102 incidències enviades, de les quals es van resoldre el 90%.
Vull dir que a vegades s'actua de manera reactivament, però s'està fent. Jordi Sendra. Sí, jo, de les primeres coses que vaig aprendre quan vaig ser regidor era sortir, i això m'ho va ensenyar l'alcalde Nadal, el millor alcalde que ha tingut la ciutat, m'ho va ensenyar l'alcalde Nadal, i era anar a comprar una llibreteta i un llapis i passejar-nos per la ciutat. I no sols parlar amb els veïns que t'explicaven les seves experiències, sinó comprovar-les tu mateix, les rajoles ballarines, els fanals empastifats de cartells, els bancs trencats que t'hi enganxaves els pantalons o les faldilles, el manteniment de la ciutat. És a dir, podem parlar de grans planificacions urbanístiques, però hi ha el que se'n diu el microurbanisme. I està basat bàsicament en el manteniment. Que s'hi han de posar més inspectors? Clar, al final fotrem una plantilla a l'Ajuntament entre inspectors de la neteja, inspectors de la via pública i tal, que és inassumible. Potser hem de sortir més al carrer nosaltres i potser hem de fer això, agafar la llibreteta, o si voleu agafar el mòbil, perquè no em digueu que sóc del segle passat, agafar el mòbil, prendre notes, i jo en el mateix moment, a la mitja hora, la brigada municipal, que en aquella època era extensa, es planificava per poder arreglar aquelles deficiències. Jo crec que és essencial, que això li preocupa molt a la gent quan surt al carrer, no ensopegar. L'altre dia una senyora em va dir que van ensopegar amb un pas zebra mal asfaltat. Hi havia una escletxa brutal. I va fotre el peu dins, i va caure, i es va fotre de cap. Però això no pot passar. Per escoltar les seves intervencions amb algunes opinions diverses, aleshores arribaríem a la conclusió que cal més gent a la brigada municipal. Més o menys estaríem d'acord amb això? Sí, no? En molts departaments, en moltíssims, però hi ha taxa de reposició, que és per llei, que no pots ampliar la plantilla més enllà de la gent que jubila. I per tant, tenim... Sí, d'acord, pots voler tenir més seguretat. Sí, no, d'acord, però hi ha molts... Tots els departaments, tots, fan feina importantíssima i tots necessiten més musculatura. Està clar. A veure, es tracta d'apostar, apostar pel manteniment, apostar pel control... I certament és que la taxa de reposició que parla el senyor alcalde és complicada, però per això està l'externalització d'empreses, que per altres temes també s'externalitzen. És a dir, si hi ha voluntat política, es pot fer. Què volia dir? Que no em sembla bé el que estan venent del pam a pam del senyor Viñuales. Sé que és el que està venent, sobretot per tots els temes de barris i zones, que és portar tota la brigada allí a saco, netegeu tot allò. Escolti, hi ha un demà, eh? I després com pensa planificar vostè el manteniment? És a dir, tapar boques, allí tot net, que és el que estava vostè venent, és el que dèiem de promeses que després no es poden complir, els barris tots contents, escolta, hi ha el manteniment, perquè si després vostè el dia 3 no hi torna, ja m'explicarà vostè quin servei fa. I això jo ho volia manifestar perquè ens ho han transmès, aquesta preocupació, molts barris on vostè ha anat a vendre el seu projecte inassumible. I això ho volia dir. Maria Mercè Martorell. Nosaltres sí que creiem que el tema de la brigada s'ha de prioritzar i amb el tema de l'externalització hi haurà coses que es podran, però la brigada pròpia és la que et permet executar ràpidament sense passar per contractacions perquè ja és personal municipal. I és el mateix tenir 10 persones repartides que no tenir brigades en zones concretes més que res perquè detectin quina és la problemàtica d'aquella zona. Igual que parlem de Guàrdia Urbana de Proximitat, aquestes brigades que conec i que més saben les intervencions que van fent i que n'hi han d'haver-hi no en una zona i en una altra, no, a tota la ciutat, però coneixent quina és la problemàtica de cada zona. Sap que es podria fer? Plans d'ocupació. Escolti, anem a fer plans d'ocupació finançats per l'Ajuntament, no hi agafar empreses externes, perquè el propi treballa, perquè motivar l'ocupació i que la gent treballi, precisament col·lectius més desfavorits, en el propi municipi. Això seria meravellós per l'ocupació. Alguna intervenció més sobre aquest tema? Només... Vols parlar tu? No, això que deia la senyora ja s'està fent en molts àmbits. Sí, per l'ocupació. Ella ha vingut a descobrir la cola. Jo diria que vam fer l'any... Hem fet 500 plans. Bé, és igual, ara mateix el número no el tinc, però se'n fan. No, el tema és que em sembla que es confon una mica el que és la brigada, amb la brigada d'intervenció ràpida. La brigada sí que... La brigada és canyada. La brigada no té res a veure amb el que era abans. La brigada abans era una mena de gent que tenia sèrie d'oficis, que a mesura que s'ha anat jubilant mai se van reposar i ara la brigada fa el que pot fer.
I gràcies. Vull dir, de totes maneres, fa coses, feines molt importants de planificació, que ets dit, és molt pràctica, però no tant d'actuació directa. Per això hi ha la Brigada d'Intervenció Ràpida, que això sí que està externalitzat, amb un contracte externalitzat, i fa aquesta feina. Molt bé. Els repasso les intervencions. El Jordi Sendra guanya aquesta vegada, més de 3 minuts. Després tenim el Partit Popular, 2,50, que déu-n'hi-do. PSC i Esquerra pràcticament empatats, 2. Sí, també 2,20. I en Comú Podem, 1,43, i Ciutadans, 1,58. És a dir, que es confirmen Lorena de la Fuente i Jordi Collado com els que, els més amarrateguis, podríem dir, no? Sí. És que els hi costa arrencar. A veure si amb el següent tema, amb la següent pregunta. Ràpid, que... Jo he de dir que la meva conclusió, pels tarragonins i tarragonines que hagin escoltat, no? Que s'emportin un mitjó sempre que plogui a la motxilla, mentre vosaltres feu aquest manteniment, futur manteniment. A mi m'encanta molt esmorzar, fer el vermut, tardeo, sopar, una copa, m'agrada molt, no? I sóc molt de Terrassa, i crec que molta gent a Tarragona sóc molt de Terrassa. A vegades ens estem parlant de fred, però ens agrada la Terrassa, no? Llavors, en aquest tema, tema regulació de terrasses. Tant a nivell d'ocupació, que a vegades passes per un carrer i dius, per on passo? Creu un passo per damunt de la taula de la gent i li tiro la cervesa. I, sobretot, també el nivell d'horari. No sé si tant a plaça La Font com a altres zones, si tenen pensat limitar l'horari o... Començo. Lorena de la Fuente. Sí, nosaltres el que creiem més convenient és que ha d'haver-hi un equilibri entre el tema de les terrasses i que el ciutadà pugui caminar sense que aquelles terrasses facin nosa. Està clar que el sector de la restauració ha patit molt i tampoc se li pot fer restriccions perquè és un motor econòmic important per la ciutat. Per un altre costat, també s'ha de trobar allò que estava dient, un equilibri que és complicat moltes vegades, que totes dues parts, el ciutadà que va a peu i els restauradors, és difícil que s'arribi a una entesa, perquè tots, cadascú, cada part mirarà pels seus interessos i el que li convingui millor. Però sí que està clar que nosaltres estem a favor de la restauració al 100% i també entenem als veïns realment la preocupació també del fet que no poder transitar correctament a vegades per alguns indrets. Sí que és veritat que nosaltres també volem unificar el sistema d'horari de les terrasses per tota Tarragona, perquè no trobem sentit, per exemple, que a la plaça de la Font puguin tancar més tard i a la resta de la ciutat no. Per què? Potser també estem fent que la gent només es concentri cap a lo que és la part alta o la plaça de la Font. Si realment unifiquem els horaris, llavors l'activitat, el dinamisme, potser ens anirà centrant a tota la ciutadania, perquè el que volem és que la ciutadania bulli, però a tota la ciutat, no només en uns determinats indrets. Després, el fet que fiquem un topall màxim, ficaríem un topall màxim, això vol dir que els restauradors podrien tancar fins a l'hora màxima, com si diguéssim, o podrien tancar abans, però ells tindrien una limitació màxima. És a dir, si han de tancar, fico un exemple per entendre'ns millor, si han de tancar com a màxim a la 1, si volen tancar a les 12 o volen tancar a les 11, endavant. Però que tots els restauradors tinguin la mateixa possibilitat, perquè tots tenen dret a guanyar-se la vida de la mateixa manera. Jordi Collado. És que aquest tema és d'aquells de braça, perquè és llarg. O sigui, hi ha un tema que és, en aquesta ciutat no hi ha un pla d'usos comercials, clar, i per tant és un dia una cosa i l'altra altra. I el tema de les terrasses, que és una normativa que s'ha impulsat crec que 4 vegades en aquesta legislatura, i que la comissió va i viene, i que els hostalers es posen nerviosos i que l'Ajuntament no acaba a tirar, crec que va d'una qüestió, per nosaltres, dues coses. Una és diàleg entre veïns i terrasses. Hi ha coses evidents. Escolta, no pot ser que no puguis passar d'una banda a l'altra del carrer perquè no trobes espai a la terrassa i has donat tota la volta per aconseguir-ho. I a mi aquests dies em venien a la ment moments com, o carrers com el que hi ha, o sigui, Corsini, la plaça Corsini és evident, el carrer Sevilla, no? Que al final has d'anar a fer. I en aquests anys no ha passat nada. O sigui, les línies aquelles blanques que es va pintar el Jou Acero en su momento, allí siguen en la mateixa posició. Llavors jo crec que és un plantejament que s'ha de sortir a l'ofensiva i s'ha de ser proactiu des de l'Ajuntament. L'altre dia el senyor Pintador deia, no foteu una norma per tota la ciutat sense cap sentit, és a dir, no todos iguales, sinó que anem a analitzar per què està servint. I en això jo crec que és un dels plantejaments que hem de fer. Hem d'analitzar quines necessitats tenim com a ciutat, quines oportunitats, i quien quiera hacer tardeo, que tarde, i qui vol descansar, que descansi. I això ho hem de buscar un equilibri. Marginer.
A veure, és un tema que no és fàcil de solucionar, però el primer que s'ha de fer és seguir una estratègia. Una estratègia amb tres eixos que s'han de tenir en compte i que això s'ha de plasmar en el document que toqui, que és primer, quines zones es vol dinamitzar? En quines zones es vol implantar com a ús principal l'ús de la restauració? Quan això es tingui clar que ha de ser de la mà del sector i de la mà de la realitat, veure com es pot, de quina manera pots garantir la convivència o la pacificació entre l'ús residencial i l'ús de restauració. Això no és fàcil, això requereix molt estudi, requereix, evidentment, estic d'acord amb el senyor Pintado, que s'estudiï per zones i per necessitat, i requereix una cosa fonamental, que és escoltar el sector, que no sé si és un tema que s'ha tingut en compte. Amb aquestes tres condicions es pot fer un bon reglament de terrasses que satisfagi a l'usuari, el que vol dormir i el restaurador. I jo crec que el que s'ha de fer és una bona gestió. Jordi Sendra. Sí, és evident que s'ha de buscar un equilibri entre la mobilitat i el descans dels veïns i l'activitat econòmica de la restauració. Per cert, recordo que la restauració és d'aquells sectors que ho va passar més malament durant la pandèmia perquè van haver de tancar durant un període ben llarg. Jo ja fa debats, perquè ara ja els podem comptar en plural, debats que defenso un pla d'usos en el que es decideixi efectivament persones, perquè no pot ser que en un carrer que hi ha 10 bars que en posem 10 més, que donem llicència per 10 més, sinó que igual necessita doncs, una fleca o necessita una botiga de tèxtil o una botiga de llegums. També hi ha de posar sentit comú a l'Ajuntament. Li queda un minut de tot el bloc. Hi ha de posar sentit comú a l'Ajuntament. L'altre dia parlava amb un restaurador de la plaça de Barcelona i m'ha dit, Cendra, aixec. Puta. Cendra, aixec. Em van fer treure a mi i a tota la plaça de la Font les taules i les cadires perquè havia de passar un via crucis de la Setmana Santa i va passar per un altre carrer. Això és anar contra l'activitat econòmica, que és una de les coses de les que jo em queixo més. Maria Mercè Martorell. Bé, jo també sóc molt de terrasses i m'agraden, i crec que a més som una ciutat mediterrània i som molt de carrer, i si vas a països que fa fred i que plou i està tothom al carrer molt més nosaltres, o dintre de mateix pues, ciutats com Pamplona, que normalment pues, té una altra climatologia, i estan els carrers a tope, i hi ha una hora en la que es tanca i es desplaça aquesta població, el que se'n vol anar a dormir se'n va a casa, no es molesta tampoc els veïns, i si no es desplaça en altres zones de la ciutat que no molesta absolutament a ningú. Nosaltres tenim una climatologia fantàstica durant el dia, durant la nit, evidentment té que haver una coexistència, no tenir que saltar, com deia la Laura, per damunt de les taules i les cadires, i deia el Jordi, tota la raó, però sí que necessitem, perquè és vida per la ciutat, pels propis tarragonins, per les persones que venen, i per tant és necessari, però hem d'establir zones on no es molesti ningú i zones on també han d'atendre tothom aquesta coexistència, perquè és riquesa d'aquestes cafeteries, d'aquestes terrasses i de lo que és la població. Rubén Viñuales. La ordenança de terrasses, la comissió de l'ordenança de terrasses per fer la nova, s'ha desconvocat 3 vegades. I això és un problema. Nosaltres som partidaris d'unificar els horaris, i per un motiu. Molts dels problemes es centren a la part alta, perquè pot tancar, a la plaça de la Font, pot tancar una hora més tard. Què passa? Que la gent potser està a la Rambla, diuen, escolti, que hem de plegar, o escolti, on està obert? Part alta, tots cap allà. Això ens permetria esponjar una mica més, no, la ciutadania. A més, és el clima que tenim, és la forma de viure, jo entenc que té sentit. També és cert que té molta raó el senyor Collado amb el tema de la casuística. No podem fer una genèrica per tothom, perquè hi ha coses concretes de cada espai, de cada zona de la ciutat, que hem de valorar. Tampoc estic d'acord que es limiti en base als metres quadrats que tingui el local. Si, per exemple, estic només jo de bar i és petitet i no hi ha cap bar més a prop, per què no puc posar més terrassa? Perquè ho haig de fer en base als metres quadrats que tinc. S'està multant un munt de bars ara. Un munt. I estan traient terrassa. I molta gent ens diu que, clar, que un treballador són 6 taules, vale, de la terrassa. Si a mi m'atreus 6 taules, acomiado un treballador. O si me les redueixes, li faig mitja jornada. Això també són llocs de treball, a més en un sector que està molt, molt necessitat. I també hem d'intentar explorar altres maneres. Hi ha negocis on, per exemple, han pagat la insonorització, el doble acristalamiento, no?, de la casa, del bloc on s'han queixat, escolti, i tothom content, no?, també els veïns per un costat i el negoci per altre, no?, també buscar també algun tipus de comunicació entre veïns i després. També, i amb això acabo,
s'està denegant a vegades el que volen fer les pròpies, els propis negocis de, per exemple, pagar ells música al carrer, no? Pagar, doncs, escolti, que hi hagi un concert petitet de tocar allà i es denega, fins i tot paguen ells. Home, tot això dinamitza la ciutat, que diguem que no és la ciutat més divertida de, del món. Pau Ricomà. A mi sí que sembla que és una ciutat prou divertida, almenys al carrer. Al carrer hi ha molta vida. En tot cas, assenyalar el tema de les terrasses, que tothom diu que s'ha d'arribar a una convivència, i estic absolutament d'acord, s'ha arribat a un tema de convivència entre veïns i restauradors, però no és fàcil. Vull dir que quan diem això, diem... Però a veure, posem-nos-hi que no és fàcil. De totes maneres, valorem la feina de les terrasses molt bé. Les terrasses donen caràcter a la ciutat i funcionen. Nosaltres... Durant el Covid vam fer ajudes directes a les terrasses, vam també bonificar, vam deixar de pagar la taxa d'ocupació de la via pública, però que a més van de manera molt generosa deixar extendre a restauracions que ho tenien terrassa, van mantenir, i altres que en tenien la van ampliar, etcètera, etcètera. Van ser molt laxes entenent també que hi havia aquesta distància que s'havia de mantenir de manera sanitària, que van facilitar. Per tant, van tenir tota la nostra ajuda. El que toca, doncs, és posar-nos d'acord i veure com és això. Quan nosaltres amb alguna terrassa l'envoltem, és perquè aquesta terrassa, de manera reiterada, està sobrepassant l'espai o està fent coses que no ha de fer. Per tant, no hi ha cap tipus d'inversió, al contrari. Les coses s'han de fer bé. O sigui, no va fer cadascú que li doni la gana. Bueno, avui mateix hi ha hagut un cas, que no cal explicar quin carrer és, però algú que ha posat una terrassa que no tenia prevista, més gran del que tenia, i a més amb uns parasols d'una marca que no tenia res a veure amb l'estètica que exigim. Doncs clar, senyor, se li ha fet treure el parasol, se li ha fet posar les cadires que podia posar, i prou. I això és el que hem de fer. Vull dir, al final és un tema d'un cert ordre. Val a dir que mantenim una relació de diàleg constant tant amb els restauradors com també, evidentment, amb els veïns. I això s'ha de resoldre, doncs, amb aquest diàleg. I sempre generarà incomoditats, però també generarà, com és d'altra manera, economia. Per tant, hem de buscar un equilibri que no és gens fàcil. Jordi Collado. Jo insisteixo en la lògica del pla d'usos comercial, d'activitat econòmica i d'activitat comercial a la ciutat. És a dir, està molt bé que tinguem una norma, que tinguem unes marques a terra, però la gent ha de saber, quan obre un negoci, què passarà en aquell carrer, què pot arribar a passar i què es pot plantejar. En aquesta ciutat, aquesta legislatura, mandat, han passat coses tan estranyes com segurament un dels bars més antics d'aquesta ciutat, que és el Frankfurt del carrer Canyelles, se diu, tu no pots posar terrasses en aquest carrer perquè ho hem decidit així. Clar, aquella gent que diu, hòstia, porto aquí 25 anys i aquí no es pot posar perquè així evitarem que s'omplirà de terrasses aquest carrer i a més amb una lògica, quan te'n vas a Corsini i allí Anxes Castilla, tinguem clar el marc general de la ciutat d'activitat econòmica. Potser no el compartiràs, però el tenim claríssim. Vull dir, és que no està escrit, senyor Ricomà. El tenim claríssim. És que el tenen vostès, que fan de govern i exerceixen control sobre la societat. No va d'això. Apliquem les ordenances. Va que tothom ho tingui clar. I no hi ha un marc en aquesta ciutat, no el tenim. El que volem és guanyar espai pels vianants i en aquests carrers de nova peatonalització no posarem més terrasses dels que pogués haver abans. Per tant, aquests senyors mai han tingut terrassa, no han tingut mai. Per tant, aquesta expectativa que potser van crear és molt humana, però no es basa en cap dret adquirit, la veritat. No, clar que no es tracta de cap dret adquirit, però és a dir, tenim clar com funcionen els carrers. Bueno, clar. Més enllà del seu criteri, o del criteri del regidor de torn o del tècnic de torn que moltes vegades succeeix en aquesta ciutat, tenim un pla d'usos comercials a la ciutat que permeti a la gent que vol fer inversions en els seus negocis què passarà en aquell carrer els propers anys? No tenim clar. Marginer, i després ja l'última pregunta. Sí. Canviem de pregunta. Sí, escolteu. El tema de terrasses. Evidentment, com diu el senyor Collado, aquí el que falta és un àmbit regulador i que no sigui doncs, de forma arbitrària que l'Ajuntament decideix si un establiment pot tenir o no pot tenir terrassa, de quins metres ha de ser o no ha de ser, sense criteris reglats. Aleshores, és urgent un pla especial de comerç? Digue-li pla d'usos, digue-li pla especial de comerç. Escolteu, un pla especial de comerç, pla d'usos, pot estar aprovat en 4 mesos. Només cal voluntat política. Què es podria regular? Quin tipus d'establiment pot anar en cada lloc, en cada carrer? Quines condicions estètiques ha de tenir? Si volem o no un establiment de qualitat. És a dir, jo veig que és una eina molt senzilla i que ens permetria evolucionar millor, que és el que necessitem. Molt bé. Ens queda un minut d'intervenció per candidat, candidata. Sí. Així que, Laura, què? És l'última pregunta, però no la menys important. És la que jo estava esperant fer, algo que a mi m'interessa. A ella personalment. A mi personalment. I m'interessa, i sobretot... Sí, de fet, el debat l'hem fet per aquesta pregunta. Per aquests temes de la Laura i especialment exacte, per aquesta exacte. Pregunta. Parlem de la platja de gossos.
Primer, voleu posar platja de gossos? És que seré molt clara. A on? Perquè el miracle, la que vingui un temporal, la sorra una altra vegada, impossible. Després, si la fiquem, per exemple, a la rabassada, perdem la bandera blava. Llavors, si hi ha platja de gossos, a on la posem? Qui té gos o gossa? Vinga, Jordi Cendra. Jo crec que és necessari, és una demanda. Ja, però on? Escolta, en alguna platja l'haurem de posar. Però en alguna quina? Platja l'haurem de posar. Jo em comprometo que l'1 de juliol hi hagi una platja per gossos. Trobarem l'espai. D'aquest any. L'1 de juliol del 2000? D'aquest any. La meva gossa ha de poder anar a la platja a l'estiu, també. Rubén Viñuales, que també té... La meva gossa i la de la Laura i... Com es diu la teva gossa? Kira. Kira, molt bé. A veure, Rubén Viñuales. Sí, sí, i tant que sí. I el tema de la bandera blava, doncs, es perd. Ja sé que no crec que ningú vingui buscant. És que hi ha bandera blava a la platja de Tarragona, no? Jo ho lamento... No, de fet, la nostra... Mira, el món va canviant. Però, per tant, on la vol posar? A la rabassada? Jo a la rabassada crec que podria anar. I és la meva opinió i és la meva voluntat si sóc alcalde. I m'explico, les necessitats de la ciutadania canvien, la percepció, les sensibilitats canvien. Els nostres gossos, escolta, són part de la família, per nosaltres. Quin mal fa? Em pregunto, no? Si hem d'acotar d'alguna manera, perquè no molesti, òbviament, a la resta de persones, vale, però perdem la bandera blava, la meva pregunta és, per què es perd la bandera blava perquè hi hagi a la platja una part per gossos? Lorena de la Fuente, després Marginés. Sí, nosaltres potser apostem, lògicament, també perquè hi hagi una plaça... Ai, una plaça, una platja. Una bona mesura, eh? Sí, està bé, no? Apunta, Laura. Una plaça també, una ciutat més petita. És una proposta electoral nova. Sí. Una plaça per gossos. Bueno, no està malament. No se sap mai, eh? No se sap mai, també. No, a veure, nosaltres també apostem perquè hi hagi una platja de... per a gossos, ells també tenen dret, per suposat, a l'estiu. Fa molta calor per tothom, no només pels humans. I nosaltres apostem també perquè es faci altra vegada a la platja del Miracle. A veure, no creiem que hi hagin aquests fenòmens atmosfèrics tan extrems com perquè altra vegada s'hagi de destrossar. També cal veure si en el seu dia, quan es va fer aquesta separació, realment es va fer com es va fer, com calia o no es calia. Vull dir, i aquí hi ha dos factors. Una, es va fer correctament com per suportar un fenomen atmosfèric, i dos, els fenòmens atmosfèrics esperem que no passin cada dos per tres. Marginer. Platja per gossos, sí. Jo tinc gossa, concretament. No ens podem arriscar a perdre la bandera blava. Per què? Perquè és un segell de qualitat de les nostres platges i comporta que bandera blava és auditoria i són que garantim serveis per la ciutadania i precisament és el que falten en platges, serveis. És a dir, sí a la bandera blava. I escolteu, jo, per exemple, crec que es podria posar, per exemple, això és una idea, a la platja de la Comandància. No sé per què no. Si van les persones, encara més hi poden anar els gossos. Jo crec que se podria estudiar i es podria posar. Aleshores, hauria de ser un tècnic que em digués si sí o si no. Maria Mercè Martorell? Evidentment, hi ha moltes persones que tenen gossos. Jo, en aquest cas, en aquest moment no en tinc, ni he tingut, però crec que sí, però crec que també el Miracle. Crec que és millor mantenir el Miracle i no a la rabassada, precisament per la mateixa raó. Perquè el fet d'una bandera blava és un segell de qualitat, com altres que en tenim, i també posiciona la ciutat respecte al tema de platges. Per tant, jo... apostaria per mantenir aquesta bandera blava a la zona de la rabassada i també i que la platja de gossos fos el Miracle, però no sols la platja de gossos, és a dir, tenen que haver-hi més equipaments en general a les platges, com també pot ser accessos per persones amb discapacitat, etcètera, etcètera, moltes coses més. I xiringuitos, per què no? Jordi Collado. Jo sóc de gats, Laura. Ho sento. Soc de gats. Tinc tres gats, no tinc gossos. Però no, platja per gats no és una bona idea. Ja t'ho dic ara. Tinc una mala... Platja per gats més a un color o a un gos? Els gossos m'agraden molt, però el temps per passejar-los no el tinc. I crec que això és imprescindible, tractar els animals com toca. Nosaltres som els únics que hem tirat una platja de gossos endavant i crec que va ser un exercici, va arribar Glòria, la pandèmia i luego el desierto. Senyor Cendra, per muntar una platja de gossos han de negociar amb Costes el mes de febrer. Costes està esperant el mes de febrer. Per autoritzar-nos el mes de febrer. Escolti, no, Jordi Cendra, no, la meva número 2 em diu que Costes està esperant que els hi demanem perquè ens l'atorguen. La teníem prevista. I toca el febrer, que és el procés administratiu que toca. Senyor Cendra, que va tard, que no arribarà. Per tant, no faci promeses que no es poden complir. Tècnicament són complicades. Jordi, li vaig prometre la meva gossa. Ja, doncs l'has liat. Ja t'ho dic ara, que haurà d'esperar un any.
I explica-li que d'aquí un any ho faràs. Els pares de gossos, també. Els pares de gossos, és la cosa. Jo crec que el plantejament és a dir, platja de gossos, sí, és imprescindible, però no només platja per gossos. Necessites espais per gossos a la ciutat. És a dir, necessitem uns parcs a la ciutat que estiguin adaptats, que, a més, i aprofito per fotre la cunya publicitària que tinc temps, siguin refugis climàtics. En aquesta ciutat necessitem espais on anar a passar les onades de calor. I els animals ho pateixen molt més en moltes circumstàncies. I, per tant, nosaltres creiem en crear una xarxa d'espais que siguin pet-friendly, que permeti que els animals puguin anar amb els seus amos a passejar. Pau Ricomà, 40 segons. Sí, 40 segons. Bé, estic totalment a favor de tornar a la platja de gossos que van fer el meu govern a la punta del Miracle. Sobre aquest tema, jo tenia també, com que no hi entenc de tot, més d'algunes cosetes, vaig parlar precisament amb un ambientòleg, amb Puricanals, perquè dic, ostres, dic, aquest any la tempesta que va passar l'any passat, aquesta reculada de platja no s'ha produït. Que bé, quina alegria. I dic, bueno, és que tampoc ha de passar cada any. Això són cicles de 10, 12, 15 anys. Per tant, no és cap problema. Tenim marge i crec que, sincerament, és el millor lloc. La més urbana, més a prop del centre i, a més, no ens afecta altres coses. Molt bé. Doncs, Laura, estaràs contenta, no? Crec que no sé, és que no sé, que m'ha fet com una senyal rara el Jordi Sendra, no sé si volia dir alguna cosa. Jo crec que hem de tenir molt clar que els gossos i els seus amos són molt conscients. I els inspectors aquests de la bandera blava, que ja sé que és senyal de qualitat, haurien de venir, per exemple, el dia de concurs de Castelldefocs, que les platges queden fastigoses, o per Santa Tecla, o per Sant Magí. Embruten més els ciutadans en general, amb tot el respecte, que no pas els animalons. Sí, això estic d'acord. Laura, estaràs... La gran majoria sí que sí, sí. Però, lamentablement, defecacions de gossos a tota la ciutat, en tenim moltes, posem moltes, anem darrere, però no tothom, no tothom és igual de responsable. Clar, això és com tot, evident. Bueno, és el que s'ha dit de fer, però... Bueno, s'ha dit de fer. Ara podríem parlar de les caques dels gossos, no? Sí, clar. No, que podríem parlar de les caques dels gossos. Caques de coloms, caques de gossos... Està emocionant. Un programa, un debat massa escatològic. Però estaràs contenta amb el tema de la platja dels gossos. Estic contenta. Ja ho veurem. Ara deixa'm, abans d'arribar al moment culminant, agrair als 7 participants, candidats i candidates, doncs el seu to ha estat més top, més proper a mi que el de la Laura, segurament. Però ara arriba el moment culminant, arriba la intervenció final. Laura, tu mateixa. Bueno, com ja hem dit al principi, per molt que heu tirat més per Bon Dia Tarragona que per golfes, és un debat diferent, hem volgut ficar aquest toc d'humor, no? Una mica un format innovador. I el minut final, el típic minut d'or, no? Mirant a càmera, també hem volgut que sigui diferent. Llavors, els candidats i candidates els hem donat unes instruccions, unes mesures, i els hem donat un marc. I en aquest marc, ells han hagut de posar doncs, un dibuix, una fotografia, el que hagin cregut convenient, i amb aquest marc, no? Amb aquest regal que ens fan, doncs hauran de basar... I ara què han de fer? Hauran de basar en això, primer ensenyar-lo, ho podeu treure. Molt bé. Mira, però recordem que l'ordre ara serà de menor a major. Jordi Sendra no sap on el té, el marc. Home. Comencem per Maria Mercè Martorell, del Partit Popular. Què ens porta? A veure. Mira, nosaltres us portem un plànol de la ciutat de Tarragona perquè el nostre projecte és la ciutat de Tarragona. Treballar per ella al 100%, nosaltres ho hem dit, i ho hem dit molt seriosament. Ho vam dir-ho ahir també al debat, davant de les ocurrències, rigor, davant de la crispació, moderació, i davant de la inoperància, gestió. I treballar per tota la ciutat, agafant aquest patrimoni que tenim, al servei del desenvolupament de la ciutat, amb uns eixos fonamentals com són la neteja, la il·luminació, els espais públics, avui hem parlat de moltes qüestions, però sobretot amb un especial i molt, molt, molt acurat sentit cap als ciutadans. Una ciutat que sigui amable, una ciutat on els seus ciutadans treballin i se sentin a gust, on vulguin venir, on vulguin estar. Nosaltres creiem que ens avala la gestió, el nostre és un vot de confiança, ho vàrem fer quan vaig ser tinent d'alcalde, ho tornarem a fer, nosaltres il·lusionem, treballem i complim, vota Partit Popular, vota Maria Mercè Martorell i tot el seu equip a l'alcaldia de Tarragona. Molt bonic, no? Sí, no, Laura? Bueno, sí. Sí. Em passa que, bueno, el dibuix... Jordi Collado, a veure... A veure. Doncs la nostra jo crec que va ser, és la foto de la nit d'obertura de campanya i on vam intentar plantejar una lògica de
bueno, mobilitzar l'alegria, que és el que hem anat explicant aquests dies. Nosaltres som pels que apostem per les persones, en potenciant l'educació, els serveis socials i la cultura com a eines per transformar les realitats quotidianes, que al final són les importants. Tarragona necessita superar el pessimisme de la intel·ligència amb l'alegria de la voluntat. I aquests anys han estat exemple d'això. No som capaços d'avançar i creiem que la gent de Torreforta, de Bonavista, de la Floresta, de la Mora, del Serrallo o del centre de la ciutat, amb orígens o no diversos, és imprescindible que vegin que hi ha un equip de gent jove que tenim ganes de transformar aquesta ciutat, d'actualitzar-la i donar-li una embranzida que ens permeti arribar allà on volem. És allò de, ara el meu que em diria, no has dit votar, ara ho dic. Per tots aquests motius plantegem que aquest 28 de maig voteu a la gent d'En Comú Podem. Què dius, Laura? A veure la foto? Ah, la caravana està... Ah, val, és que em faltava la caravana. Bueno, l'altra opció era posar-te tu ballant amb el Toni, però... Llavors, haguessis guanyat el meu vot, però... No m'ha deixat el Toni. Toni, ves com era Toni, això? Doncs, mira. El torn de Marginer. Doncs sí, nosaltres hem portat un marc amb una foto. Apostem pel nou tarragonisme i veieu un cervell de Tarragona, perquè pensem que, escolta, tots els que estem aquí estimem la ciutat, i precisament per això volem que la ciutat evolucioni, volem que aquesta ciutat brilli, confiem en les noves generacions, no al regreso al passado, sí cap endavant, sí a noves formacions, sí que tothom pugui participar de la política municipal i, sobretot, a part de cor, a part de sentiment, a part de ser el cor de Tarragona, nosaltres som una cosa que es diu que som el cap. I el que volem és gestionar el municipi. Si voleu gestionar el municipi de veritat, afrontar els reptes i que tornem a ser una nova capital i brillar, i que Tarragona brilli, el que heu de fer és votar a Sí Tarragona. O sigui, una indirecta, molt directa cap al cor de Tarragona, no? Una mica el cervell i el cor, no? N'hi han hagut diverses. Sí, no? Però aquesta jo crec que la... La nova Velles Guàrdies i el tema del sentiment, que no és exclusiu només d'una formació. Cervell i cor, no. El tor de... O cervell o cor, això és així. Cervell, cor i la resta... Bueno, El tor de Jordi Cendra. Jo us he portat el meu cor, el cor de Tarragona. Perquè per molt de cervell que tinguis, si no li poses cor, si no li poses passió, la ciutat no avança. Una mica més. La ciutat no avança. Per tant, menys cervell, o cervell... I molt d'acord, molta passió, moltes ganes de fer coses per la ciutat. Aquesta ciutat pot molt més. Aquesta ciutat ha de protegir a la seva gent, a la seva gent gran, als seus joves, a la gent vulnerable. Ha de ser una autèntica ciutat formadora, que no deixi escapar el talent que genera la universitat, que generen els instituts de formació professional dual. Hem de continuar apostant per un model d'equilibri entre indústria i turisme que ens generi economia. No oblidem que els dos són grans generadors d'economia. Tarragona mereix molt més. Mereix que es facin moltes més coses i que es facin molt millor. I per fer-ho, des del cor de Tarragona, vota Jordi Cendra. Algun comentari? No. Vota el cor de Tarragona. Home, però si has valorat els altres, hauries de dir alguna cosa del Jordi. Clar, és que és com que van... És el que han dit, no? Van pagats, cor i servei, si no... El cor ja el tenim tots. Vinga, Lorena de la Fuente. Sí, jo he portat l'eslògan de la nostra campanya per una Tarragona millor, precisament perquè hi ha molts aspectes, moltes vessants de la nostra ciutat que cal millorar. Necessitem més seguretat, més neteja, més turisme, potenciar el patrimoni, necessitem millorar en matèria de mobilitat, que hi hagi més aparcaments, necessitem millorar el tema dels CAPs. També a Tarragona és molt necessari els centres d'urgència d'atenció primària, que ara mateix no en tenim cap. Hem d'adoptar mesures per evitar les ocupacions il·legals dels locals i dels habitatges. I, en definitiva, hem de recuperar el lideratge com a capital de província, perquè hem perdut molta capitalitat a Tarragona en molts aspectes, no només des de fa 4 anys, sinó que ja ve de més enrere. I, per tant, per una Tarragona millor, vota Ciutadans. Home, el cor de l'Arena és més gran que del Cendra. Sí, sí. El cor de... És més gran el seu cor, Però, veu? Ui, m'agrada més el meu. A mi m'agrada més el meu, és un maco. Tarragoninament. El tor de Pau Ricomà. Sí, doncs mireu, aquesta fotografia és un bosc, amb el fons hi ha una platja i el mar. I això és la Budellera.
Això, aquesta fotografia, ve a dir que quan la ciutadania de Tarragona s'uneix, pot fer coses molt grans. I ara mateix estem en aquest debat, el debat cap a Tarragona, cap on creix. I si el debat pot anar de que en aquest espai i suposin 4.040 cases com anaven previstes. Evidentment, sembla que cada vegada hi ha més consens de que no ha de ser així, cosa que ens alegrem moltíssim, i el que volia dir és això, que al final el ciutadà és l'amo de la seva ciutat i que no deixi que ningú la prengui. Per tant, si voleu anar a fer junts aquesta nova ciutat, jo us suggereixo i us demano que voteu, que voteu a Pau Ricomà, Esquerra Republicana. M'ha agradat, fer junts. Home, ha dit junts i l'has emocionat. I què t'ha semblat? La celebro. Bé, he de dir que de moment potser és una mica la més original, perquè tots han tirat, bueno, Maria Mercè amb el mapa, no? Però tots han tirat una mica de, del seu eslògan i tal, així que... El torn de Rubén Vallès. A veure, a mi això m'ho han explicat una mica malament. Ui! De moment ja no l'ensenya. Que l'ensenye. No, espera un moment, hem tingut algun problema. Primer, que això no m'ho han explicat bé. Vale? Rodaran caps. Després, he arribat aquí, m'ho havia deixat, he agafat el marc i ho he trencat al vidre. Dit això, voluntat, xupito. Si em permet el comentari, abans que continuï, aquest serà el moment del debat, et sembla. No, que van dir, no, una cosa que ha de ser com personal teva, de tal, de per què vols... No sé, i clar, jo, de veritat, he buscat algú que tenia a casa, tenia una foto amb la família que li vaig donar pel col·le a la filla, que van demanar una foto amb el gos, i que jo he portat així, però... Bueno, veus, amb un gos... Ja, però anem a veure. M'han timat, vale? No era això. Però qui l'ha timat? El seu equip? Clar, l'Albert Morera, cap dels que està aquí. Ui, Morera. Però bueno, doncs, pensava Marc, que era algo... El Marc l'he trencat, amb el xavalito, l'he trencat. Però bueno, és igual. Has tancat? Sí, però... No, ell no, ell no. Ell no l'he tancat. Bueno, suposo que pensava que era més personal, doncs tothom es presenta doncs, per la gent que estima, no? I per millorar l'event, i ja està. Sí. Però és que això ha estat molt seriós, Laura, aquest debat. Jo no pensava que era tan seriós. Ah, a mi me dius. La gent ha de votar el que cregui que pot defensar millor el que vol per Tarragona. Siguem nosaltres, que ens agradaria que fóssim nosaltres, però també poden ser els altres companys. Tothom ho intenta fer el millor possible. Nosaltres tenim un projecte, l'hem explicat mil vegades, i el que fem, per què volem portar a terme aquest projecte és per millorar la vida de tothom, no? De les persones, dels gossos, menys dels coloms. I bàsicament és el que volem, no? Que confieu en nosaltres. Ja, si i aquí què tens? M'ha arribat. El mar trencat. El mar trencat. Doncs aquí tenim el mar trencat de Rubén Viñuales, que posa d'alguna manera el punt i final. Sí. No? Perquè ara sí que hi acabem, no? Veig que aquesta ràdio compra a l'IKEA. Sí. Bueno, però li passarem tiquet. Abans ja d'acomiadar-nos, anem a fer recompte. Tinc 10 xupitos en la salut de Maria Mercè Martorell. Gràcies, i 7 xecs de Jordi Sendra. 7 xupitos, eh? Xec. Perdona, això ho veurem? Ha gravat els 10 xupitos, sí. Però els 7? Sí. Home, jo, si voleu, ho podem fer. No, és per tu, eh? Sí, bueno, si t'he fet res verd... Sí, ara mateix. Si em poses algun de xartres verd, t'ajudaré. Anem canviant, un de verd, un de groc. Sí, a veure, si pagueu vosaltres el xartres verd... Molt bé. Què? Acabem? Sí. Has de dir alguna cosa més per acomiadar-te dels candidats i candidates? Bueno, donar les gràcies a jugar, no? Sempre a golfes i especialment en aquest debat, tot i que m'ha faltat una mica de golferia, que ara deia Viñuales Calienta que sales. Jo em pensava que igual es barallarien més. Bueno, la pròxima vegada igual amb una cerveseta igual s'anima més, no ho sé. Ha guanyat més el to matinal que el to nocturn, no? És que... En qualsevol cas, moltes gràcies, de veritat, a totes i a tots. Gràcies per haver acceptat aquesta invitació de Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies per estrenar aquestes instal·lacions encara en obres, que d'alguna manera també és una metàfora del que es debat aquests dies del present i del futur de la ciutat. El nostre futur, el de Ràdio Ciutat de Tarragona, passarà per aquests estudis d'aquí uns mesos. En qualsevol cas, avui moltes gràcies a Jordi Collado, Jordi Sendra, Pau Ricomà, Rubén Viñuales, Lorena de la Fuente, Marc Giné i Maria Mercè Martorell pel seu to, per la seva amabilitat, per les seves ganes de participar en un debat que hem intentat que sigui almenys, no? Jo crec que ho hem aconseguit, sí, un pèl diferent. Una miqueta. Un pèl diferent al dels altres, que són molts els que han fet i encara han de fer aquests dies. I gràcies a tot l'equip que ha fet possible aquest programa, aquest debat. Darrere d'aquestes càmeres hi ha moltíssima gent que ara ens està mirant i que està treballant i que ha fet possible aquest esforç, perquè aquest ha estat un esforç realment immens
perquè aquestes instal·lacions en obres avui poguessin acollir aquest debat. Així que moltes gràcies i els demano, de fet, un aplaudiment per Albert Cots, Toni Escoda, Toni García i Arnau Curto. A la part... Ells s'han encarregat de la part tècnica, de la microfonia, de la il·luminació, de que tot anés perfecte. Però moltes gràcies també i un altre aplaudiment per Álvaro Rodríguez, Miquel Llaveria, Adrià Recasens, Jonay González, Laura Navarro, Judit Fernández, Sílvia Petit i Anna Frisat. Tots ells han fet possible aquest debat, sens dubte, sota el comandament d'Eric Rosique, director de Ràdio Ciutat de Tarragona i exalumne meu a la universitat. També ho he de dir, perquè això demostra que hi ha bons professors a la URB. I... Què ha dit? No. I Quim Espinosa, director general de Quimeres Group, que ha tingut la, no sé si dir-ne, la valentia, la locura, la bogeria de fer aquest debat en aquestes instal·lacions que fa 24-48 hores eren una autèntica jungla. Així que moltes gràcies a tots els que han fet possible aquest debat. Això està enregistrat, però a partir d'ara ja el podreu veure a la pàgina web de Ràdio Ciutat de Tarragona, al canal de YouTube, a través de les xarxes socials, perquè aquí hi hem posat moltes ganes, molt d'interès, molta empenta, molta energia, i jo crec que ens ha sortit... Sí. No? Jo crec que diria que prou bé. I poca cervesa, però... Falta cervesa, però en fi, això ja ho farem en el proper debat electoral. Laura Rubí, ha estat un plaer. No t'ha sortit pas tan bé, no? Sí, no? Hauríem de brindar. Havíem dit allò de fer una mena de brindis. Hòstia, però amb aigua. Amb aigua, és igual. Bueno. Brindem per la campanya electoral, pels candidats i les candidates, per la ciutat i per Ràdio Ciutat de Tarragona. Perquè el 28 de maig, havíem de fer aquesta frase, sí, el 28 de maig, bé. Tarragona decideix. I el futur de Tarragona es decideix a la ràdio. El futur passa per Ràdio Ciutat de Tarragona. I així s'ha decidit aquest debat a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu, ens podeu seguir, com ha dit el Ricard, amb aquest to, doncs, evidentment, aquest talent tarragoní que ha fet possible tot aquest equip, aquest debat diferent, o com a mínim esperem que totes aquestes idees les pugueu plasmar també en els propers debats. A Ràdio Ciutat de Tarragona no ens aturem, ja sabeu que tenim per endavant amb el Bon Dia Tarragona les entrevistes als candidats, amb el Golfes també conèixer en profunditat els candidats d'una vessant molt més diferent, amb els dailies informatius per mantenir-vos informats i sobretot també en la nit electoral d'aquest proper 28 de maig, on es decidirà aquesta alcaldia a l'Ajuntament de Tarragona, com a mínim aquestes votacions. Així que moltes gràcies per haver-nos seguit i fins la propera.